estará Rafa. Bueno, él es Rafael García Molina, él es físico y es catedrático de física aplicada a la Universidad de Murcia. Bé, la seva activitat investigadora tracta sobre la teoria i la simulació de la interacció de partícules carregades en la matèria i recentment està molt interessat en la interacció de feixos de ions amb biomaterials que tenen interès en adronteràpia, és a dir, per a tractar el càncer. Per altre costat, també desenvolupa una intensa tarea en projectes de física recreativa utilitzant dos tipus de material i recursos, principalment quotidians i joguets, i amb els quals ha sigut premiat en diverses edicions de Ciència en Acció i Science on Stage. Aquestes activitats constitueixen la base d'una estreta col·laboració amb diferents centres de formació de professorat, fires de ciència, museus científics, així com programes en la ràdio i la televisió. També és editor adjunt de la revista, que està molt bé, que es diu Eureka, revista Eureka sobre ensenyança i divulgació de les ciències. I bé, doncs, quan vulguis. Sona, no sona, sí? Va, perfecte. Vinga, doncs anem a començar. Gràcies als organitzadors, a Isabel, que no ho ha dit, també sóc el seu home. Això és un valor afegit. A vosaltres per vindre, i una llàstima que no hi haguera més gent, perquè esteu veient que el tipus d'intervencions són molt enriquidores. El tema de la pseudociència dona per a parlar molt, gaudir, passar-se-ho bé, aprendre i comunicar aquestes coses que són útils en tots els termes. M'acompanyen en la taula, que s'hi diu Taula Rodona, Claudi Mans, que demà el sentireu parlar, ve de Barcelona, Química, Emèric, Daniel Climent, que l'heu sentit, que he de dir Daniel Climent, i Bernardo Herradón, que també l'havies escoltat esta mañana, ayer por la mañana, i vamos, todos, excepte Claudi Mans, que demà parlarà, ja sabeu com funciona. La dinàmica que jo tinc pensada en el cap és que parleu vosaltres tant o més que nosaltres. Ese seria el meu propòsit. Jo intentaré guiar el que jo he vist, jo he llegit, però jo no soc un expert, no he preparat una presentació tan enriquidora, tan plena, amb tant de contingut, únicament intentaré fer un resum del que jo he vist. I a la vista d'això aniré comentant algunes cosetes, però m'agradaria que fos vosaltres, aprofitant que teniu davant un elenco artístic prou interessant, és que participar, d'acord? Bueno, no usaràs el nom de la ciència de Bades, és una referència bíblica, no usareu el nom de Déu de Bades, el nom de la ciència. Per tant, el que jo vull que se parli avui de les creences no m'interessa, la persona és lliure de creure el que vulga, és lliure de comprar el que vulga, de perdre el diners en el que vulga, qui vulga enganyar pot intentar-ho, és el nostre paper no deixar-nos enganyar, el que jo no trobo admissible és que s'use el nom de la ciència per a dir jo crec en els déus perquè tal, o en el nom de la ciència per a vendre el producte en contra d'una altra informació que té més naturalesa científica. D'acord? Però bé, podem parlar del que vulgueu. Així que jo he fet una selecció de... Això no sé com se va... Com se defineix la ciència? Jo l'he trobat per ahir una afirmació, creença, pràctica, és de Wikipedia, que està prou bé, cada volta està millor, l'anglès està encara més millor, però bé, fa un resum, és molt difícil definir el que és pseudociència, perquè de vegades està entre la màgia... La màgia, per exemple, no és pseudociència, la màgia intenta enganyar per a crear il·lusió, per a passar-lo bé. Jo vinc ara d'un curs de Donòstia sobre la màgia com a recurs didàctic, per a ciències físiques, matemàtiques... La màgia fa coses que el que intenta és fer-te creure que les lleis de la naturalesa no funcionen com tu les coneixes. Però t'ho fan perquè t'ho passes bé. No t'enganyen, no te volen treure els diners normalment. Així que se presenten una sèrie de productes com a científics, però no aplica el mètode científic vàlid que nosaltres coneixem. Li falta el recolzament d'evidències científiques. Al final resulta que la pseudociència te demana als científics
que demostrem que ells estan equivocats, quan la prova ha de recaure en qui afirma certes coses. I de forma fiable, i té una sèrie de carències, per exemple, el tema de la falsabilitat. La pseudociència ha de presentar, o els productes pseudocientífics han de presentar una sèrie de qüestions, un argumentari que diga, i si no passara això, és perquè el que s'està dient no funciona. El tema de la falsabilitat és una de les característiques de Karl Popper, de mitjans del segle XX, el que és una cosa científica. Si jo deixo una pedra, esto así, i et munta volant cap a dalt, la teoria de la gravitació comença a trontollar. És falsable. N'hi ha una possibilitat de fer algun experiment, alguna prova que això deixi en evidència el que tot el món coneix com la teoria de la gravitació universal? Quan trobes que això munta volant, tens que proporcionar proves. Jo trobo que les pseudociències no volen ser posades a prova. Jo he fet aquesta petita classificació, que no sé per què tarda tant, Windows, no sé si és pseudociència o... Tachant. Ah, la flatxa... Bueno, pues sí, vol que li doni. D'acord. Jo l'he classificat llegint, he llegit prou, i per això que he llegit tant, doncs no m'he quedat... Sí que m'he quedat en històries curtetes, perquè en realitat dona molt... per a parlar, i he intentat fer una classificació per èpoques, modes. Què estava de moda? La mente que la gent de la taula no puguen mirar, ve la pantalla, està en valencià català, valencià és la nostra forma de dir català, perquè la gent no tinga cap dubte, això de que això s'està transmitint en directe, doncs això que està pensant ara el Consell de proposar noves formes de denominar la llengua, són ganes de volcar la foca. Parlem la mateixa llengua, per tant, en negre està en català, en gris està en castellà, perquè no hi ha cap dubte, s'entén perfectament. Altres èpoques, jo he viscut altres èpoques, i no sé si recordeu temes pseudocientífics d'altres èpoques. Omnis, visites extraterrestres, que com s'ha dit este matí per part de Javier Armentia, el tema d'OVNIs ja està passat de moda, però així en aquestes comarques, per el tema del Puig Campana, el tema d'OVNIs, va haver una època que tots els estius, OVNIs i OVNIs, són temes pseudocientífics que a més sempre eren OVNIs que venien, ningú no s'enterava d'ells, tot el que s'ha parlat d'OVNIs està documentat i es pot explicar en termes científics, són objectes que brillaven, potser pot ser un globus sonda, se pot explicar. El llibre d'Eric von Däniken, que potser fora l'antic Iker Jiménez o un predecessor d'Iker Jiménez, negoci, diners. El Triangle de les Bermudes, no sé si s'han recordat del Triangle de les Bermudes, que és un tema recurrent, qualsevol vaixell, qualsevol barqueta que anava al Triangle de les Bermudes desapareixia, que té això de màgic, però sistemàticament carregaven les tintes en això. La percepció extrasensorial. Jo he tingut percepció extrasensorial, he estat en classe i vaig escriure, això me'n recordo jo, vaig escriure un número d'ESET, escriure dos coma i decimal, vaig escriure d'ESET, pumba, i el professor, me'n recordo que era el professor, Carlos Ferreira, d'òptica, i vaig escriure dos coma d'ESET, que estigui encertat, en fi, clar, per què? Perquè estic sempre fent percepció extrasensorial i d'una vegada encertaré i fallaré milers. Recordem les situacions positives. I això discutiré o parlaré amb Daniel sobre per què se curava i contava les canyes. Pues perquè la gent que no se curava no va pregonant-lo. Per a mi és així de senzill. Jo trobo així de senzill. Però no vaig a discutir perquè no val la pena, perquè és una cosa que no fa mal. Això que el tio de la canya te pegue, pim-pam-pam. Mentre sigui inocu, ahí. La percepció extrasensorial, com dic, és una cosa que la gent diu. He eixit a passejar i m'he trobat pel carrer d'enfront un antic company de carrera. L'he vist pel carrer d'enfront. I esta nit m'han cridat per a fer el sopar de tots els companys de la carrera. He tingut una... En veure-lo, alguna cosa he vist. Bueno, qui té aquesta capacitat de predir, de percebre extrasensorialment el que va passar? Aquesta persona l'ha endevinat que anava per veure un company de carrera, esta nit anàvem a fer el sopar dels companys de carrera.
no és, jo, això passa constantment, hi ha molts, moltes situacions que passen i això pareix que m'estiga volent dir alguna cosa, no, per a fer percepció extrasensorial primer escriu en un paper. Este matí m'alçaré i començaré a passejar i me trobaré amb una persona que anirà vestida de roig portant un gos en un collar de tal manera. I si això passa, tens capacitat de fer percepció extrasensorial. Si no, quantes coses passen que després te quedes en el cant, m'ha passat una cosa increïble, m'ha telefonat fulano que havia somiat en ell esta nit. No, primer escriu, fes la predicció i després veus què passa. Els psíquics, les persones que diuen que tenen poders sobrenaturals, Uri Geller. Uri Geller va aparèixer fa no molt de temps en la televisió fent un anunci en un cotxe. Jo no me'n recordava que era ell, però de xicotet me'n recordo que estava en la meua iaia, en casa, els meus pares no estaven, que apareixia Uri Geller. Agafa una cullera, un rellotge, els que tingueu rellotges en casa, busqueu-los que s'arreglaran. I jo la meua iaia va parar un calaix a treure el rellotge. En la nostra casa no se va arreglar. Però en alguna casa sí, per què? Perquè un rellotge està parat i quan el traus, sobretot si són mecànics, quan el traus del calaix, el moviment fa que tic-tac, tic-tac, potser dura 2 minuts, 3 minuts. Esa persona, en aquella època de la televisió, agafa el telèfon, crida la centraleta de José María Íñigo, que en aquella època la centraleta potser tenia només que per a fer 30 o 40 connexions, la centraleta saturada, amb 40 telefonades, o 50, o 1.000, no sé quantes, poquíssimes, d'un milió de persones que estan veient la televisió, 2 milions o 3 milions, el percentatge de rellotges que s'han posat a funcionar en un moment és ridícul, però com no és que crida la gent que detecta el fenomen positivament, pues l'èxit total. I el de doblar les culleres, la gent que coneix el tema diu que és força, evidentment és força, forçant amb les mans. O que Uri Geller, quan entrava abans d'entrar al plató de televisió, se passava per la cafeteria i anava provant les culleres, i la que li interessava, aquesta amb la duc. O l'habilitat dels mags per a donar el canvi. Els psíquics, els que estan ahí baix, els seus poders psíquics no volen posar-los a prova davant de mags, perquè els psíquics no fan són trucs de màgia. I un mag, James Randi, que és el martillo de l'EFE de tota aquesta gent, James Randi sempre diu, jo vull que se faci una prova controlada, però com jo dic, i quan detecten que James Randi o Max professionals estan en el plató, sempre diuen, és que no n'hi ha bon rotllo, n'hi ha alguna persona en el públic que té energia negativa o no sintonitza, sempre tenen alguna excusa. En canvi, els psíquics fan experiments amb els físics encantadíssims, perquè els físics són tontos, o els químics, o els biòlegs, perquè volem o pensem que el que va fer la prova va jugar amb les mateixes normes nostres, plantejament net, ben polit, mentira. El que va enganyar-nos, i jo no estic preparat per atendre els seus enganys, jo pensava, posarà una cosa, posarà una altra cosa, sempre fa maniobres distractòries, d'acord? Però això són altres èpoques, ara ja no està tan de moda, jo ara fa temps que no estem parlant dels somnis, és una cosa remota, de la percepció extrasensorial tampoc, gent que... bueno, en els trucs d'aixòs que, si és màgia, jo entenc que és una broma admissible i me calle, perquè la gent que se posa a fer màgia o té un compinxe que s'ha enterat o fa un moviment o detecta, tu has pensat tal número, has pensat tal cosa, o has amagat un objecte en algun lloc de la sala, únicament mirant com la persona interrogada mou els gestos o el que te curava, tio, te fa mal este costat. És que només que mirant-te un poc en la cara tu pots fer un gest imperceptible. No sé el que farà. Són coses que la veritat dona gust entrar en aquest tema, però és tan ample que te pots perdre. Però són pseudociència d'una altra època. Perdó, això no va? Ah, sí. Després, continuem en altres èpoques. No sé si heu sentit parlar de l'aura. Aquesta persona té una aura, una cosa així. La càmera fotografia Kirlian. Això és una cosa que fotografiar camps elèctrics, en definitiva. Se queda registrada i els colorins que apareixen o no apareixen depèn de la intensitat del camp elèctric, però que una persona tinga aura o no, i que això vulgui dir una altra cosa.
El poder de la piràmide, no sé si s'han recordat del poder de la piràmide. El poder de la piràmide és que venien unes piràmides, pot ser en alguns llocs esotèrics, on està la gent encara, pau, germà, pues igual, és de l'època sí, mig hippie, unes piràmides que tu col·locaves una maquineta d'afeitar i les maquinetes d'afeitar se gasten. Bueno, pues si col·locaves la maquineta d'afeitar al veí de la piràmide, pues se auto carregava o se esmolava, se tornava a afeitar divinament, no? Energia positiva, contra energia negativa, són una sèrie de coses que són recurrents però costen uns diners, totes aquestes coses al final acabes pagant. La meditació transcendental va estar de moda en l'època de hippies, de Beatles, de tota la gent que va anar a... N'hi ha uns yoguis, o hi havia uns yoguis, que t'ensenyaven a meditar transcendentalment. Jo quan vaig ara, a partir d'agost, jo faig meditació transcendental. Dolce far niente, que diuen els italians. Meditació transcendental. Te desconnectes ballant, passejant, però si per això tens que pagar, i una pasta, perquè al final van buscant a la gent molt poderosa. I a més, n'hi ha fotos en internet que si busqueu diuen que aconseguissis levitar. I si veuen fotos de gent levitant, clar, el trucatge és obvi. I l'obtenció d'energia lliure, pues, com va comentar Bernardo, l'energia lliure, els principis de la termodinàmica en la casa dels Simpsons, les facultats i la vida quotidiana se respecten, no se pot. Però això són recurrents. En altres èpoques estan una mica latents, no apareixen, però sempre, jo en la facultat de química, en la facultat de Múrcia, sempre, ara ja no tant, però fa força d'anys, sempre hi arribava, cada any o cada dos anys, una persona que venia amb un invent fantàstic per a obtindre energia lliure. He pensat... O altra persona deia, no, una forma d'obtindre energia lliure seria per les nits l'aigua la pugem a un embalsament i pel dia que vagi caient. O aconseguir que l'aigua que sobra tant del nord que passi per damunt de les muntanyes i ja vindrà cap al sud i mourà molins. Bueno, com aconseguir aquestes energies? No pots viure. Al final tens que invertir i al final sempre és més l'energia que poses que la que te retorna. Així que el tema de l'energia lliure és també recurrent. A veure, esto com va? La homeopatia, l'actual. A mi la homeopatia me preocupa. Perquè la homeopatia, bueno, me preocupa. Me preocupa perquè és un tema ahí clarament anticientífic. És inocua. No fa mal. Únicament a la butxaca. Te trau els diners. La homeopatia posa en dilucions 30X. Significa X vol dir que n'hi ha una part d'un total de 10. Així, de 10 parts, una parteta de ser producte. Quan diuen 30X vol dir que això ho divideixen 10 vegades, bueno, 30 vegades. Ho divideixen una, divideixen per una, van a... Al final és com si tingueres un 0 seguit de 30, 30, 30 zeros fins a un 1. Una part en el que en física o en ciència diguem 10 elevat a 30. El número d'Avogadro que s'ha parlat, el número d'Avogadro és la quantitat d'àtoms que n'hi ha en una unitat de matèria típica que és un mol, en un gram, en 5 grams. N'hi ha un àtom en 10 elevat a 30. Bueno, això és una misèria, una ridiculesa, però és que n'hi ha solucions homeopàtiques que són 200 C. C és una part en 100, diluïda 200 vegades. Vol dir que n'hi ha una part d'aquesta substància suposadament beneficiosa en 10 elevat a 400. La quantitat de matèria de l'univers és 10 elevat a 80. A part del tema de la matèria fosca. Bueno, com solucionen els temes en l'homeopatia? Diguem que l'aigua té memòria. L'aigua té memòria, que recorda l'aigua. I bueno, si tu comences a fer particions, en 10 elevat a 400 no queda cap molècula activa, faça el que faça, és inocua. Però com té memòria, i al final que te fan? Fan píndoles de sucre, li posen una goteta i a més la goteta s'evapora. És inocu. És inocu, no fa mal. Però la gent que gasta molts diners. Una cosa del tema de l'homeopatia és que els productes homeopàtics no han de passar el control de que passen els productes farmacèutics. Per exemple, n'hi ha productes que són per a fumar, per a deixar de fumar, perdó, que en el producte que és per a deixar de fumar ha de passar un control si és farmacèutic. Proves i proves. Si és un producte homeopàtic
simplemente a demostrar que es inocuo. Creo que, no sé si la marca era Nicoret o una cosa, es decir, uno de esos productos, no sé si Nicoret es el homeopático o el no homeopático. El nombre, el ATF, no me recuerdo la marca. Pero claro, si no tienen que pasar todos los procesos, y al final es un IFA, el efecto placebo. Yo tengo. Y a mes, recomanen metges muchas veces, pero digo, bueno, prende esta pastilla que no te fará malamente, y de paz, pues si te estás prendiendo la medicación tradicional, pues tampoco pasa res. El cos humà, al final, es malalties normaletes, acaba curándoles. Es un tema de el dolor, lo que te fa mal. El cos humà es una cosa que al final es pro inteligente, pero las malalties así normaletes, pum pum pum, tornen a la normalidad. Evidentemente, un cáncer, un problema de pulmón, un problema de la persona que está sorda, eso no lo tiene y res. Pero con la medicina, como va a aparecer la homeopatía, la medicina tradicional era muy agresiva, era a base de posarte en sangoneres para llevarte la sangre, o hacerte cosas que al final eran casi más perjudiciales que la. Y este es, digo, prendo unas pastilletes muy diluides, y cuando más, cuando más diluides estiguen, mejor. Eso no fa mal a ninguno. Y el cos humà, en 3 o 4, 5, una semana, acaba curando este tipo de malalties. Después, el tema de la falsa publicidad que me va a proposar Bernardo, científicamente probado, mireu-lo en los anuncios, cuando se anuncien ya, eso es actual, es pseudociencia, porque digo científicamente probado. Testado con 100 mujeres, la crema que rejuvenece, o el Maxical, el producto este que venen, son imáns, que te coloquen en las tuberías para llevar la cal. O les ecoboles, que parlarà demà l'Audi. O jo sentar la ràdio de Memory, que anuncia la cadena SER, que és, cosa que és una cadena, entre cometes, prou més avançada, no? Al final n'hi ha diners. De Memory. Tens examen? Pues de Memory. De Memory. Científicament provat, els alumnes que han pres Memory no funciona. Pues també és un tema a discutir. I els productes absurdes que jo dic, les polseres, la Power Balance, que l'han comentat també este matí. Jo tenia un alumne en la carrera de física prou intel·ligent, però no molt creatiu, però prou intel·ligent. Si li dones un problema tancat, sap començar, pum pum, i acabar. Si li dones un problema obert, és un problema de lo que s'ensenya en les carreres. I me'l veig un dia en la Power Balance. Sí? Què fas tu en això? No, és que mi nòvia me l'ha regalado i tal. Però vas dir, no sé què li vas dir, el dia següent no la portava a la Power Balance. Clar, li va dir que això era un timo. És que me da equilibri o tal. En Múrcia, per en castellà, clar. Com és que un tros de plàstic en un holograma dius que te da un tio que està en quart de carrera de física, una persona brillant que té un expedient? No, mi nòvia. El dia següent no la portava. La gent de Power Balance va ser condemnada a retornar els diners. Hi ha una sentència que l'obliga a retornar els diners a la gent que, clar, qui va ara retornar més diners a la polsera, però era una enganyifa total, com ha comentat este matí Javier. Les polseres magnètiques, qui no s'ha recordat les polseres magnètiques, aquestes de coure, que te les posaves i t'ajudaven? El magnetisme sempre ha estat present. Mesmer, el mesmerisme, era el magnetisme cura. El magnetisme cura pot ser igual que l'electricitat. Ma mare i els meus familiars, quan van a fer-se, anaven a fer-se tractament mèdics, anaven a que li donen corrents. Bueno, el tema de que el corrent genera vida, Frankenstein, això sempre, pues sí, té una certa lògica. El corrent elèctric ben administrat, però que te posen un imant a prop, si algú ha vist Così fan tutte, el Mozart, hi ha un moment que apareix el mèdic apareix en un imant grandot, entreu en YouTube, busqueu Così fan tutte, i ve el metge, no sé com ho diuen en italià, equal, no sé, i apareix un metge vestit així, amb bigote, amb un barret, i un imant, segons la representació, grandot. I l'imant el passeja per damunt del cap dels malalts. I l'imant t'assorbeix la malaltia, te cura. Doncs això és recurrent. Any, fa dos segles d'això, dos segles i mig, i encara la gent, allà no tant perquè no és tan estètica, perquè es posava robinada, es posava, per tot, a la polsera de coure. Però el magnetisme
de por ser magnéticas están ahí a l'ordre del dia. I el tema dels moviments antivacunes, ja l'han comentat, això és una llàstima. Jo conec persones que diuen al meu fill que no se li vacuna. Jo, aquesta persona, jo la denunciaria. O sigui, és a dir, tu estàs trencant el sistema sanitari perquè tu creus que el teu fill no captarà mai cap malaltia, però com la capte l'has cagat. Que tots anirem a patir la teua, diguem, imprudència. El moviment antivacunes va guanyant. Lo natural, tal. La dianética y la cienciología a mí es un tema que me té... No sé si heu vist en la fira del llibre d'Alacant, si sou d'Alacant, en la fira del llibre d'Alacant, en moltes fires del llibre, n'hi ha una caseta de dianética. I en aquesta caseta de dianética sempre n'hi ha una persona molt normal, igual tenen bona voluntat, que té una màquina que senten a la gent i tu connectes, toques, i diuen quin és el teu estat mental. Si tens alguna malaltia, intenten detectar-te alguna cosa. La màquina és bàsicament com si fos un multímetre més elaborat, en el qual tu col·loques les mans o agarres alguna cosa i jo sempre he tingut ganes de voler participar. Si tu no feu la prova i te detecten que normalment te detecten que estàs malament i necessites un tractament. Són sectes, són grups de gent, és una religió que el que te dona és tractament, autoajuda. Al final la tuya has de pagarla. Y si vos montar, cada vuelta has de pagar mes. Y digo que eso está suposado en que el cos responde de alguna manera a unos problemas que tú cuando estabas en el ventre de la teua mare, por lo menos es parte de una reencarnación, pues el teu cos ha recordado y es de un tratamiento científico para curarte. Así que si mireu en lo de dianética, a ver si trobe el tratamiento que te fan, pero a mí es paregut a este. Però, digues. Clar, al final, però el que vol evolucionar és un tema piramidal, vol muntar i té que pagar molts diners. Que n'hi ha altres sectes que sí que et fan pagar com a enganyifa, però és que neixa també et fan, o sigui, el que vol, la filosofia que té és que els diners són el que va dur-te a part d'aquesta felicitat que t'estan prometent. Per això molts són famosos, perquè és com l'elit, ells ja es consideren això. Clar, intenten captar a gent que tinga molts diners, clar. Doncs l'aparell que utilitzen els de dianética és una variant del que teniu ahí de la fira. La màquina que poseu els dits i te dius, estàs molt enamorat, depèn del corrent elèctric que passa pel teu cos. Estàs molt enamorat, està regular de la suor, de la constitució de la pell, doncs és una cosa més elaborada, li diuen emeter, i en anglès emeter, no sé l'exemple que serà, i depenent d'això intenten vendre llibres i enganxar-te per el seu producte o la seva secta. El creacionisme està en arguments, aquí en Espanya no ha entrat molt, afortunadament, però algun dia entrarà, tot el que ve dels Estats Units entrarà. I si veieu la sèrie Big Bang Theory, doncs les discussions entre Sheldon i la seva mare, com diuen en text, diu, aquesta és la teua teoria. La meva també és una... Com la teoria de l'evolució se diu la teoria de l'evolució, doncs és una teoria i l'altra també és compatible i s'ha d'ensenyar. I en arguments pseudocientífics. Això són els actuals. I després, a veure si trobeu on està la pestanyeta, on sé... Me fa 5 anys. Vale. Ui. Té gran. El creacionisme. I les eternes. Les eternes són les profecies. Les profecies de la fi del món o que passarà alguna cosa que arrepentiu-vos, la fi del món està a prop. Però són eternes, sempre. Sempre n'hi ha profecies. Els saurins són en castellà zaurí. Aprofitant el tema etimològic, jo pense que el cognom saurí, que està tant en Múrcia, el cognom saurí que n'hi ha en Múrcia, és una derivació de saurí en valencià, saurí en castellà. Persones que, perquè tenen una vareta o un tros de pèndol o una cadeneta, o una cosa que està doblada en una L i van girant així, se dobla.
endevinen on hi ha aigua o on hi ha metalls preciosos. Clar, on hi ha persones, jo me'n recordo un familiar que diu, la teua xiqueta va, quan una dona està embarassada, te posen nasto, segons si oscil·la, no sé si és en espiral, o oscil·la en línia recta, mira la meva filla, saps de qui estem parlant, del família que estem parlant, te diuen que va néixer una xica o un xic. Això sí, no, que no passa res. S'equivoquen, segurament el 50%, però quan l'encerten, ja te lo dije, te recordo, ves? Són capaços d'endevinar el sexe dels xiquets, endevinar on hi ha metalls, endevinar on hi ha aigua, bueno, i la veritat és que s'equivoquen, digues. En el campello havia una persona que no s'equivocava. Bueno, espera, expliques. Bueno, anem a la diria a la dona, va ser un xiquet, i ella notava, xiqueta. Quan després naixia, venia la dona, si havia encertat, i així havia encertat. Era la paraula de... La paraula tal. Si no, li diria, no ha encertat, vostè va dir xiquet i així xiqueta. Com que li vaig dir, vostè deu tenir mala memòria, mira el que tinc apuntat aquí. És xiqueta. Sí, però no són gent de bona fe. Clar que sí, vol dir, però que estava, hi havia una persona que feia així, després ja... Però n'hi ha proves contrastades en les quals li posen tuberies, canonades d'aigua, amb aigua o sense aigua, cobertes, diu, vale, endevina. Clar, i els percentatges que encerten on està l'aigua són estadísticament raonables i la majoria de vegades no encerten. Aquestes persones no passen, vol dir que aquestes vegades que fallen no les comuniquen o no les pregonen. I ja per últim, les aparicions espectrals, els sorolls, la psicokinesi, moviment d'objectes, normalment relacionat amb els difunts, les persones que tenen difunts sempre volen sentir, comunicar-se en el més enllà, això és recurrent i enganyen a qui faci falta. Ara està el de les televidències, els que eixen a la tele, que a mi algú m'ha contat, jo no sé si és veritat o no, en el curs este de maig em va contar que quan apareixen els televidents, no sé si era el mateix, però te diuen el que vols sentir. I també em van dir que normalment moltes de les trucades que apareixen són de gent del mateix programa que truca. I aquestes són les que eixen en antena, apareixen en antena les que ells volen. Els altres estan, espere-se, le ponem un tal, i el contador va, pa, però al final, en tu vida estàs tenint un problema. Clar, si no, no cridaria. I algú molt pròxim a ti, clar, no vaig a telefonar preguntant què li passa al meu veí que està... És que clar, és tan senzill, però jo admire, entre cometes, a aquesta gent que és capaç de tindre 10 minuts fent com que endevina i al final t'està fent parlar a tu, és el que està així en els gestos, en la respiració, detecten tot això. Bueno, doncs, n'hi ha científics famosos, Crookes, que és un científic que més o menys està relacionat amb els tubs de buit, els tubs que li traia els anuncis lluminosos, aquests que brillen en les carreteres, doncs d'alguna manera estan relacionats en produir descàrregues elèctriques dins de tubs, on se l'ha tret molt de l'aire, molt de contingut. Crookes, un científic molt famós, molt respectable, que va apadrinar i a Faraday moltes coses, Crookes al final de la seva vida creia en els espectres i anava que se reunia en llocs on hi havia taules que se movien i era incapaç d'endevinar que les taules se poden moure amb les cames, movent les cames, fent... N'hi havia una parella d'aquesta gent de sorolls, que eren dos germanes molt famoses, que fent sorolls. I miraven i l'observaven de totes les maneres, de totes les maneres, dos germanes. I posaven fora de taula, fora de taula. Ningú no sabia el que era. I les dues germanes a l'edat ja, quan eren molt velletes, se veu que van tindre un carrer de consell, em van dir, no. És que en els dits dels peus tenien una forma de moure les articulacions dels dits dels peus, de tal manera que quan es mous eres capaç de fer, són aquesta gent que té alguna... habilitat en els dits dels peus que estan... I moure és com que tu fas així, clac, i al final van confessar, però van tindre enganyat, o Arthur Conan Doyle, el de Sherlock Holmes, el de les fades. Són gent que creu aparicions espectrals en aquest tipus de coses. Així que aquest és el tipus de discussió que jo plantege, l'astrologia, com un planeta que està en la quinta punyeta pot tindre un efecte sobre mi a la distància a la que està o sobre mi perquè he nascut en una època i sobre ell que ha nascut dos dies abans i si ha nascut per canvi
està en un signe del zodiac i el canvi és per dia, quan canvia de dia entre la zona horària d'Austràlia i esta. Digues. Ah, sí? Jo és que no he entrat al detall fi, la veritat. No, però sí, és possible que sigui això. Però si se fa un càlcul físic, la força, que és el que jo utilitzo, o l'energia, en tot cas, és una magnitud insignificant. Possiblement sigui més efectiu aquesta botella d'aigua al meu costat, i ara m'he posat una de vitre mig. Possiblement no he fet el càlcul, és que no... Sí. Sí. No, la veritat és que tenen una làbia, un pico d'oro, que això... L'endevinació, endevinar, això, que jo, te va passar algo, tu vas triomfar la vida, depèn del que vulguis sentir, al final te quedes en això. I la meua, bueno, això ho diu Martin Gardner, els sonats, els xiflados, creuen en les seues teories. En la universitat venen constantment xiflats, sonats, que creuen el que diuen. Però els xarlatans no, els xarlatans intenten xerrar per a convèncer-te i tal. De vegades una persona pot ser dos coses, sonat i xarlatà. És difícil triar quin és l'estat. Per a mi són més perillosos els xarlatans, perquè van amb intenció d'enganyar, de traure els diners, de traure benefici, viuen d'això, i de la ingenuïtat de la gent. El mercat de llibres, tractaments i això, mou diners, diners, i al final els diners és el que està darrere de tot aquest tipus de productes. I jo crec que cal denunciar i desenmascarar aquest tipus de coses. Ara, un comentari que va fer Bernardo era, cal estar cara a cara. Jo ahí tinc els meus dubtes, perquè a mi m'han convidat alguna vegada a un programa de tertúlia, van a parlar de l'astrologia front a l'astrofísica, necessitem un físic, i afortunadament vaig dir que no, li vaig passar el marró a un altre. Vols anar tu? I va anar aquest ingenu d'ell, que va anar a una tertúlia amb gent on no se podia dialogar, un gallinero, no pots raonar en arguments científics, i estàs sentant en la mateixa taula un científic amb un astròleg, amb un endevinador, i clar, és que te destrossen. Llavors tinc el meu dubte de si val la pena participar en el mateix tipus de escenari o fer la denúncia, això sí, sempre des d'un altre tipus d'argumentari o utilitzant altres tipus de ferramentes. I per acabar us ensenye la bibliografia que jo havia preparat, perquè algú diu, bueno, i on puc llegir i tal? Doncs està posada, jo recomano un parell de llibres i ja està, tampoc més. Epa. Què fa? Bueno, llibres, ahí estan escrits, en anglès n'hi ha prou, suficients. El de Charpak i Brock, el tercer, està bé, raonablement bé, però la traducció és infame. És infame. Diu, conviértase en brujo, conviértase en mago, però és una crítica. Però la traducció és tan penosa que ja està mal. El que n'hi ha, el de Park, este, Park, Ciència o Vudú, jo el tinc en anglès, no sé com estarà traduït, el llibre està molt bé. Però la traducció no sé, jo tinc en anglès. Això que es diu, el llibre en anglès es diu Voodoo Science. O sigui, parla de la ciència vudú. La traducció ja és equívoca, diu ciència o vudú. No, és vudú. I en tipus de ciència és denunciable descobriments de la fusió freda, que no sé si recordo fa anys, produir energia en una cèl·lula electrolítica. N'hi ha molts temes que són denunciables. I els altres, bueno, en la Universitat de Barcelona, Manuel Moreno, feia un curs, ciència i... La Politécnica, perdó, sí. La Politécnica de Barcelona, Manuel Moreno, feia un curs de ciència i pseudociència, molt, però en els plans d'estudi va caure. I després, Martin Gardner, també, el llibre este que se diu La ciència, lo bueno y lo falso, no està mal, però la traducció també és penosa. Martin Gardner és mag, un divulgador matemàtic magnífic, i és una persona que va... És que, bueno, va, anava contra... Era perquè ja va faltar. I després està James Randi. James Randi ofereix un premi, ja no sé si l'ha retirat, un premi d'1 milió de dòlars al mag que diga jo, al mag, perdó, al pseudocientífic o al xarlatà, que diga jo sé fer això, tinc poders, i et diu, va, d'acord, jo te proposo les proves controlades.
i la gent o se retira, no accepta, o quan ho intenta en proves controlades no... I llibres de Randi també estan bé, però són molt americans, parla de coses de molt americans. Així que, per a mi, el més recomanable és el de Voodoo Science, no sé si estarà ben traduït o no, i ja, jo tinc ja poca cosa que dir, excepte que passe la paraula als... Bueno, el de la col·lecció Vallatimo, això és que ha comentat Javier Almente també, però jo ja passo la paraula als contertulis, si parleu vosaltres. N'hi ha... És curiós, un detall, és curiós que la gent que aposta per aquestes coses de cultures alternatives, pseudocientífiques, és gent que sí que admet algunes coses de la ciència, el que li beneficia, però per altres coses no, com és de la ciència no m'interessa. Vull una tomaca cultivada en bonyigos, cultivada en cagarruta, perquè és més natural, la cagarruta té una bacteria o un producte que al final té... Però com és natural, una tomaca arrugada vol aquest tipus de coses, o se nega a les vacunes, perquè la ciència que m'està enganyant per ahir, però després té un mòbil d'última generació, en la casa una tele de plasma, se la de càncer en avió fa sa falta, o sigui, n'hi ha certes contradiccions. Així que... ¿Y esto yo? Si voleu, jo... Quería comentar un par de cositas. Quería hacer una matización a las fotos Kirlian, porque hace poco tuve que discutir sobre eso y enseguida busqué información y realmente no hay nada de campo magnético ahí. No, eléctrico, he dicho eléctrico. O campo eléctrico, tampoco. No, realmente no es porque el campo eléctrico que genera un cuerpo humano es muy pequeño para que con una cámara. Y descubrí una investigación que se había hecho al respecto y habían 22 factores mecánicos, ambientales y por supuesto fotográficos que ajustándolos podrían cambiar la áurea de estas fotos, ¿no? Pero es que la cámara Kirlian no tiene su origen en la parte del áurea, tiene su origen en estudios de descargas de cuerpos eléctricos sobre placas. Y las descargas crean unos campos eléctricos. Claro. Entonces la cámara Kirlian tiene su origen en Rusia, creo recordar, ahí. Pasa que luego pasar, dar el salto, esos colores, esas cosas tan bonitas, es el siguiente paso. Seguro que tienes toda la razón. Bueno, la Bernardo quiere hablar. Y vosotros también, ¿eh? Sí, bueno, buenas tardes. Bueno, Rafa ha hecho una presentación muy exhaustiva, decía que iba a contar una cosilla solo, pero la verdad es que nos ha facilitado mucho el trabajo, ¿no? Bueno, yo te había propuesto, bueno, cuando comentaste qué tema podíamos tratar, bueno, yo te había propuesto pues, como una cosa, una frase que has mencionado, esto de científicamente probado, ¿no? Muchas veces. No sé si se oye, ¿no? ¿Se apretó el micro? Sí. Ah, vale. Bueno, pues esto, lo de científicamente probado, que bueno, que a veces llama la atención, ¿no? Porque cuando esta mañana discutíamos, bueno, ¿y por qué la gente se dedica a la pseudociencia? ¿Qué interés tiene la gente en tal y cual? Muchas veces hay intereses económicos. Y bueno, es entendible que la gente quiera ganarse su dinerito y mienta, y porque la gente a veces hasta mata por el dinero, ¿no? Pero esta mañana, precisamente con el caso de rebatir que el hombre haya llegado a la luna, pues evidentemente uno no ve el sentido que pueda haber que quieran vendernos, bueno, pues situaciones que sabemos que son pseudocientíficas, ¿no? Y efectivamente, cuando uno ve una publicidad que el interés de la empresa es ganar dinero y pone científicamente probado, o uno lee en los medios de comunicación una frase que da a entender de que científicos de prestigio han avalado esa investigación y que al final esa investigación ha resultado, y voy a poner dos casos concretos precisamente generados en el CSIC, en mi institución, uno de ellos es el elixir de la eterna juventud, el resveratrol, que se vende como con el nombre de Revidós al módico precio, bueno, yo creo que ya ha bajado porque el mercado debe estar saturado, ¿no? Como de 50 euros en su momento una caja para un mes, o otro que es un inhibidor del apetito y que se supone que con eso adelgazas, que es la fagomina, y los dos, por ejemplo, se venden, no han pasado los ensayos clínicos, es decir, que no se venden como fármacos, no se venden como medicamentos, sino que se venden como complementos alimentarios. Eso tiene mucho peligro, porque realmente nos están vendiendo compuestos que son medicamentos, que son fármacos, que son lo que se conoce en el mercado farmacéutico como especies farmacológicamente activas,
pero no han pasado las pruebas. ¿Por qué? Porque igual que ocurre con la homeopatía, para el producto alimentario, lo que se vende dentro del mercado alimentario, no hay que pasar ensayos, que sabéis que son costosos, largos los ensayos clínicos, la toxicidad, etcétera, etcétera, sino lo que hay que probar es que no es perjudicial, no es que sea beneficioso. Y eso ahorra mucho dinero y hoy en día, yo de hecho a la gente le recomiendo, digo, bueno, la gente normalmente, yo soy químico y cuando la gente piensa en la industria química normalmente suele relacionarla con la industria farmacéutica, ¿no? Que bueno, tiene sus pros y tiene sus contras, pero que no hay que discutir que ha sido un motor del desarrollo de la investigación en los últimos 120 años aproximadamente. Pero hay otras industrias químicas que son muy potentes, muy poderosas. Ya hablamos ayer de la energía, los derivados del petróleo, y hay dos industrias químicas que a lo mejor la gente no identifica como industrias químicas, pero lo son. Una es la de la cosmética y otra es la de los alimentos. Y tanto la cosmética como los alimentos, pues todo el mundo tiene que comer todos los días, algunos por desgracia no pueden comer, y casi todo el mundo se cuida, especialmente los que se lo pueden gastar, que somos los que estamos en los países, digamos, avanzados, ¿no? Al final es un montón de dinero lo que está en juego, un montón de dinero que, claro, es dinero fácil, que hace que estos timadores, porque al fin y al cabo los que defienden esas pseudociencias, pues son timadores. Y todo esto viene avalado por cosas como científicamente probado, porque fulanito de tal pues lo ha dicho que esto es así. Yo creo que el caso del resveratrol en nuestro país y de la fagomina son bastante significativos de que ahí se han lanzado esos productos al mercado y no se ha hecho ciencia. Que si estos productos que tú dices se pueden anunciar. Se anuncian. Claro. Es que, o sea, esa es otra. Eso es otro tema que tenía yo aquí apuntado, que también un poco ha apuntado Rafa, ¿no? Al final, de hecho, a raíz del comentario de que Power Balance perdió un juicio y le va a costar mucho dinero, yo es que creo que tendría que haber una responsabilidad. O sea, nosotros como ciudadanos pues deberíamos denunciar y, evidentemente, en juicios rápidos, no esto que se eternizan, pues pedir responsabilidades. Claro que se anuncian, o sea, se anuncian las cremas, los... Bueno, de hecho estamos saturados, ¿no? Vemos a la Jennifer López anunciar productos de cosmética y todo el mundo cree que todo el mundo puede ser como Jennifer López, por cierto, que no es mi tipo, en cualquier caso, todo sea lo... Pero en el caso de la Power Balance, por ejemplo, en Estados Unidos sí que hubo una denuncia y ahí le han dado un buen varapalo, creo que en Australia también y en otros países... Sí, pero en España... Eso, ¿conocéis algún caso en España que se haya...? En España la Power Balance fue denunciada por la OCU, pero como no hay una OCU a nivel nacional, tiene que ser cada comunidad autónoma por separado, pues tuvo que denunciar la OCU, si no recuerdo mal, la de Andalucía. Y el juez, después de haber vendido millones de pulseras, la multa que les ha puesto, aparte supongo que el que quiera reclamar, que le pueden devolver el dinero, que lo harán muy poca gente, la multa que les ha puesto es de 10.000 euros. Después de ganar millones con eso, pues. Bueno, la gente ve un valor atractivo, curativo, útil a la Power Balance, lo va luciendo, a la de cobre, pero no a la pulsera de los chinitos de la suerte, porque esa vale un euro. Y como vale un euro y la venden los comercios de, digamos, de multiprecio, ¿no ha visto la pulsera de los chinitos de la suerte? Imaginaos que eso lo hacen con un plástico, un diseño especial. Es lo mismo. Tiene el nombre puesto, chinito de la suerte no es un nombre que enganche mucho, pero Power Balance, es el nombre está bien puesto. Y para retornarla a lo de vuelo, ¿quién guarda la Power Balance en la caja, en el envoltorio, para que pues, te dirán si la Wolf? Y recuperar dinero, tienes que retornar al estado original. Eso no, no, de hecho, esos comentarios, yo aquí tenía apuntado, pues eso, comentar la responsabilidad social y jurídica, legal, que pueda haber, penal incluso, ¿no?, en todo este tipo de timos. Yo creo que nosotros, como ciudadanos, ayer yo lo mencionaba en mi charla, que a lo mejor los ciudadanos, y también el debate luego salió, que a lo mejor nosotros los ciudadanos deberíamos ser mucho más activos. Claro, es verdad que en este país tenemos una justicia que es una justicia que vamos a ver cómo es, ¿no? Y tú has mencionado prácticamente todas las pseudociencias y
Bueno, no te has metido con la religión, pero no, tampoco la voy a mencionar ahora porque ya se habló ayer. Pero la religión no habrá. Pero yo, científica. Pero yo voy a mencionar una que se te ha olvidado, que es la alquimia. La alquimia. Evidentemente vosotros podéis decir la alquimia, pero eso es una actividad que se hacía hace muchos siglos. Yo ayer os comentaba que en mi opinión hay discrepancias, ¿no? Pero en mi opinión la ciencia moderna empezó a comienzos del siglo XIX. Antes de eso no había ciencia, bueno, había filosofía natural y tal. Entonces, cuando la gente habla de alquimistas, la gente se remonta a la época de Gerber, a la Edad Media, a San Alberto Magno, o sea, estos alquimistas que todos vemos pintados pues en los cuadros estos de los alquimistas, y pensamos, esa gente no hacía ciencia, pero que en aquella época nadie hacía ciencia, pero esos alquimistas hicieron progresar esa preciencia que fue la química, ¿no? Pero esa gente, para mí, científicamente, tiene mucho. Yo hasta hace poco he despotricado de los alquimistas de cualquier época, pero yo últimamente, que ahora sé un poco más de historia de la ciencia, yo creo que esa gente hizo contribuciones que sin ellos no se hubiese podido dar lugar, pues luego a Robert Boyle, luego a Lavoisier, Mendeleev y Pauling. Es un camino. Pero resulta que hoy en día decís, bueno, hay gente que hace alquimia. Sí. Y además hay profesores de universidad que son alquimistas. Y hay profesores investigadores del CSIC que son alquimistas. Porque ayer yo ponía un par de casos, que son del mismo grupo, pero hay varios grupos por ahí. Es un colectivo, es el colectivo de algunos químicos analíticos, no todos los químicos analíticos, que les das un equipo de muy alta resolución y te encuentran en esta habitación, te encuentran moléculas de grafeno vaporizadas. ¿Por qué? Porque tienen unas herramientas muy poderosas de análisis. Y luego nos lo venden como los dos ejemplos que puse yo ayer. Sí, 120 kilos de cocaína en el río Ebro, cocaína en el aire de Madrid y Barcelona. Eso para mí no es química. Eso, porque ayer creo que todos llegamos a un acuerdo de que la química, la ciencia, está basada en el método científico, en sus reglas, en sus normas. Y esos resultados no cumplen el método científico, no cumplen con el método científico. Por lo tanto, eso para mí es una pseudociencia. Una pseudociencia otra vez que se mueve por intereses económicos. Yo ayer os decía cuál es la razón por la que yo creo que esta gente se publicita tanto. Al final, si alguien quiere determinar la concentración de cualquier compuesto químico en un determinado ambiente, el aire, el río, el suelo, pues recurre al que conocen que lo ha hecho. Y la publicidad es la noticia en prensa. Y la prensa tendría que ser muy estricta. Y por desgracia, tú has mencionado antes la cadena SER, y la cadena SER es un nido, vamos, el grupo Prisa en general, porque también el periódico, a veces es, vamos, un foco de pseudociencia. Bueno, lo dejo aquí y luego, si acaso con el debate, pues ya continúa. Yo diré una cosita sobre también un medio de que cuando me hicieron una entrevista, no diré de qué radio, porque quiero que me hagan otras, me avisaron antes de llegar que no dijera nada de Masical. Sí. No dijera nada ni para bien ni para mal. Porque es su patrocinador, no porque pensaban que iba a decir algo malo. Claro, yo iba a hablar de pseudociencia, si me avisan de que no hable de Masical. Masical es una marca, pero hay muchas. Son, yo tengo imanes, si queréis haceros vuestro Masical casero, pues vais a una ferretería, donde yo trabajo en Murcia, hay una de productos, en Alicante debería haber otra, imanes potentes de neodimio por 5 euros, pues consigo un imán, que si coges dos imanes de esos y te pillan los dedos, yo entiendo que las pulseras magnéticas puedan ser de neodimio, pero a ver, si hay algún químico inorgánico en la sala que nos diga cuál es el momento magnético del cobre, el cobre cero, claro. Porque hacer pulseras magnéticas de cobre no parece muy... No, la semana pasada, la física, se mostraron allí los experimentos que hacen los chavales en el concurso este Experimenta. Y uno de los premios eran unos chavales que habían reproducido la marca esta con los imanes y lo hacían pasar 20 veces, hacían pasar no una vez el agua, sino 20 veces,
y vamos, la disminución en cal era mínima, mínima, nada que ver con lo que se anunciaba. Y pasaba el agua 20 veces y mostraban allí todos los análisis y todo eso. Era uno de los premios. Como elemento educativo, pues la gente que está en el gremio de la tiza, enseñantes, oye, pues vamos a poner a los chiquitos que discutan sobre la posibilidad de viabilidad y... A lo mejor eso sería una buena herramienta pedagógica, ¿no? Rafa, se lo tendrás que proponer a los psicopedagogos. Que propongan esos experimentos. Aunque yo creo que esa reducción de la cal, esa mínima, yo creo que es porque se quedaba en las paredes de la tubería más que por los imanes. Yo no creo que los imanes hicieran mucha cosa, la verdad. No, yo quería comentar un comentario de Bernardo anterior, que es cuando hablaba de los alquimistas modernos. Bueno, vamos a llamarlos ciencia exagerada. Vamos a llamarlos ciencia exagerada. Yo pienso que realmente es uno de los puntos en los cuales más incómodo me encuentro a la hora de hablar de compañeros, ¿no? Porque realmente yo creo que lo que están haciendo está muy mal. Porque lo que están haciendo es alarmismo a partir de datos no suficientemente bien explicados. Son auténticos quimiofóbicos, promotores de la quimiofobia. Se generan quimiofobia a sí mismos, pero después, evidentemente, que el motivo es el de que ellos siguen trabajando en sus campos. Yo pienso que son datos que no están contextualizados, en muchos casos están extrapolados y que realmente no tienen un contenido, digamos, suficiente. Lo que ocurre es que son datos que los venden al político y al político le interesa vender que ha mejorado no sé qué o que ha empeorado no sé qué. Y, por tanto, hacen una utilización totalmente, desde mi punto de vista, incorrecta. De todos modos, yo he intentado discutir alguna vez con ellos y aparece una derivada muy, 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 muy deplorable, en el sentido de que dicen, no, es que todo lo que estamos diciendo está publicado. Y está publicado en revistas con índice de impacto. Los que sabemos lo que es esto, sabemos qué quiere decir, que son revistas que las han valorado pues un par de compañeros y tal. Y realmente esto es lo que ocurre, que se ha generado un clúster de investigadores en este campo que entre ellos validan y entre ellos se autojustifican, y eso es muy difícil de romper. Eso es muy difícil de romper. Sí, pero, perdona, Claudi, yo ayer precisamente ponía un ejemplo, no era del grupo de Barcelona, sino del grupo de Girona, en el que además, como dije yo, o sea, yo puse la nota de prensa, dije que luego me fui a la revista original, me pareció que el artículo desde el punto de vista científico era impecable, porque tenía mucho mérito, el titular de prensa era, os acordaréis que era el humo de los fuegos artificiales es perjudicial para la salud, menuda perogrullada, claro, entonces uno va al artículo científico y dice, tiene mérito porque, hombre, analizar qué hay en el aire, No, pero luego cuando analizaban los datos veía que 24 horas después de la noche de San Juan resulta que los niveles se habían bajado a 24 horas antes. Es decir, que sí, pero nadie está respirando. El problema es que un trabajo científico que los pares, los famosos evaluación por pares a la que el método científico ahora y la política de publicación nos obliga a pasar, y está muy bien, pues ven que ese artículo es publicable porque han hecho para química analítica pues un artículo, todo el diseño, los experimentos, todo es correcto. Lo que no piensan a lo mejor los evaluadores o los editores de esas revistas es que eso luego va a ser una nota de prensa. O sí, porque todos ya está comprobado que las revistas de máximo impacto, como por ejemplo Carlos Elías documenta muy bien en el libro La razón estrangulada que ayer mencionaba Luis, las revistas Nature Science te publican lo que piensan que va a ser notas de prensa con alta difusión, como por ejemplo alguna noticia sobre los Reyes Magos justo en las Navidades, como ha ocurrido, y que luego además han demostrado que no son ciertas. Porque a lo mejor otro tema que yo lo lanzo aquí por si alguno queréis tomar el reto es el peligro, en qué situación está la ciencia por el afán de publicar.
porque cada vez hay más retiradas de artículos. Esto nos tiene que hacer reflexionar a la comunidad científica. ¿Retiradas de artículos se refiere a que los artículos en las... Lo digo porque se por una razón o por otra, vamos. De un ámbito de otro, uno envía a publicar a una cosa que no es una hoja parroquial, ni el periódico de San Vicente, es una revista, y eso lo evalúan colegas. Esos colegas dicen, vale, adelante, publíquese. Mira, se ha publicado, eso va a misa. La homeopatía, el tema del agua, la memoria del agua, publicó un artículo publicó un artículo en Nature. Nature es la el top ten. Y sí, number one. Y el tema de lo va a publicar, ¿por qué? Porque el editor va a decir, yo voy a admitir este artículo. Pero abore si genera reacción entre la comunidad científica. Y claro que va a generar reacción el artículo de Benveniste. La agua homeopática, el producto homeopático, superdiluir, de tal manera que Benveniste, el autor, reconocía que no ya había cap molécula, d'acord, estic d'acord, s'ha diluït tant que no queda cap molécula. Però jo observo una sanació, o el que siga, lo lògic seria dir, si observes sanació i no n'hi ha molécula, es como si a Daniel le cambié yo las cañetes por dos tires de plástico, que es lo que pensaba proposarte, y digo, pues ya no son las cañetes, es otra cosa, la... no, pues Benveniste va a decir, es la memoria de la agua. Y entonces, John Maddock, el editor, va a decir, yo es que sabía que no era correcto, he admis la publicación para que la comunidad científica proteste, claro que va a protestar, pero el artículo está publicado. Y cada vuelta que el homeópatas, el defensor, digo, es que tiene un artículo en Nature y eso va a misa. Ahora ya la política es que cuando la revista trova que le han engañado, lo retira. Declara que ese es como si fuera, es que estén batejats, que no pueden retirar nuestros batejats, que retírenme un nombre del libro de batejos. Ese artículo habría de retirarse. Pero igual que hablábamos, no sé si fue esta mañana o ayer, de que a veces la noticia que se saca sobre esto se le da difusión en la prensa, cuando eso se prueba que es falso no se difunde. Y lo mismo pasa. A lo mejor un artículo que en principio se ha publicado en una revista de estas de alto impacto, pues resulta que el organismo, la universidad, el CSIC, el organismo que sea, sacan una nota de prensa. Pero si ese artículo se retira, luego no saca una nota de prensa diciendo esto se ha retirado. Con lo que pasa mucho más desapercibido esa parte negativa respecto al artículo, para mí es positiva, que la opuesta, ¿no? Y eso también no ponemos en la balanza las dos cosas con el mismo peso, ¿no? Bueno, quería también decir que Nature no solo aceptó ese artículo porque iba para generar polémica, también porque estaba bien hecho, o por lo menos ellos declaraban la metodología, la declaraban como correcta, y otros científicos aceptaron ese artículo. No, pero en Nature el editor... Todas las revistas, el editor es el que da paso y dice, esto pasa a siguiente revisión. Y John Maddock, el editor, dijo, lo he dejado pasar a sabienda, porque es... Sí, pero después tuvo que pasar ese control extra para ver que la metodología y el método científico se había cumplido, que después se demostró que lo habían hecho mal, porque fueron a evaluarlo allí in situ y llevaron a alguien para contrastar esa información, o como habían hecho la metodología, vieron que no habían aplicado el doble ciego. Como conclusión, los científicos también nos equivocamos, somos humanos, pero el promedio es que la ciencia va a entrar, digamos, aunque tenemos fallos. Jo us voldria posar uns quants exemples concrets de lo que el Bernardo ha començat, bàsicament relacionats amb el tema de l'alimentació. Aquest trastó es diu... disculpeu-me que se m'ha esborrat del cap. Petit Curie, això, Petit Curie. Això és una ambulància que Madame Curie va dissenyar per anar a curar els soldats de la Primera Guerra Mundial que estaven al front relativament a prop de París. En aquestes petites Curies hi portaven uns tubs d'assaig que estaven plens d'emanacions del ràdio. Sabem que era un gas que estava concentrat en radó, era un gas radioactiu. El passaven per les ferides dels soldats i aquelles ferides quedaven cauteritzades, cicatritzades, i els soldats, aparentment, aquella ferida doncs, li deixava de tenir la ferida. Les conseqüències posteriors no era el cas. El fet és que això ho feia servir. Això li va donar molta fama a Madame Curie.
Això és l'invent del que ara se'n diu radioteràpia. I aquest invent va donar gran publicitat a la radioactivitat, que era un fenomen en aquell moment modern. Això va donar tanta fama que van començar a sortir productes radioactius d'ús quotidià. Això era el cartell de la radioteràpia, Vancrolecancer, etc. I van començar a sortir productes. Aquí teniu l'aigua imperial, que si llegiuen aquí baix, diu aigua imperial, carbònica natural, bicarbonatada sòdica, litínica radioactiva. Era un argument publicitari per tal de vendre aigua. L'aigua de Vichy, que coneixereu més que aquesta, que surt d'allà mateix, era una aigua que també s'anunciava com a radioactiva, ja ho he vist. Estic parlant dels anys 50. El valor de la radioactivitat era... L'aigua de Vichy segueix sent radioactiva actualment. I fins i tot ara és una mica més radioactiva que abans, perquè ara la treuen de profunditats més elevades degut a l'explotació. Però ni abans curava perquè digués que era radioactiva, ni ara mata, ni mataria pel fet que ara posés que és radioactiva. Era el valor social que tenia la paraula radioactiva que li donava doncs, una capacitat de venda. Era un element publicitari. No era només l'aigua. Aquí teniu una dissolució per veure. Aquí teniu Zorradia aquest, que era un cosmètic radioactiu. A baix teniu una pasta de dent radioactiva, la radioactiva és Zancreme. Productes radioactius, no gaire radioactius, una mica radioactius. Aquí teniu a dalt teniu ràdium xocolata, xocolata radioactiva, a baix teniu sabor radioactiu i a baix de tot teniu supositoris de ràdium que era per restaurar el poder sexual, el qual fa pensar i fa una mica i tot. Tot això era fals, tot això era fals, evidentment. Tot això no feia res. Ara, es basava en el poder de suggestió de la paraula radioactiu per tal d'anar venent. Actualment passa exactament el mateix. Passa exactament el mateix, però la paraula ja no és radioactiu. Aquí teniu el Densiaforte. Potser us sona el Densiaforte. Aviso. A partir d'ara, tots els productes que jo trauré, que en trauré 6 o 7, tots són productes bons, són productes excel·lents, són productes fets per marques de primera qualitat, cap problema, sanitàriament correctes i nutricionalment correctes per qui li vagin bé. Vull dir que no són necessàriament productes dolents, no els estic criticant, estic criticant la publicitat i l'ús que fan de conceptes científics en la línia del que ja s'ha apuntat. Densiaforte és uns iogurts que tenen més calci que els iogurts normals i aquí dalt diu único con calciforte. El que us vull és desvetllar algunes estratègies que segueixen les marques per tal de relacionar. El calciforte és un nom que si mires la composició que té això, llegireu que aquí baix diu ingredientes, leche de semilla desnatada, zumo de manzana, bla bla, azúcar, sales minerales, citratos de calcio, lactato de magnesio, citrato de zinc, zumo de fresa, leche en polvo, bla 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 bla. El calciforte aquí no li posa. Diu que tiene calciforte, en canvi aquí no surt el calciforte. Perquè la paraula calciforte és un invent. Però el calciforte com a tal no existeix com a component. El calciforte és aquesta suma de citratos de calcio, lactato de magnesio i citrato de zinc, que altres marques també posen en els seus iogurts. Però el que passa és que la casa Danone ha patentat aquesta composició amb les proporcions corresponents per dir-ne calciforte. I per tant pot dir único con calciforte. No sé si seguiu l'estratègia. Això serveix per res? Sí, dona més calci. Si mireu vosaltres la quantitat de calci que té la Vitalínia o l'Activia o el Densiaforte, veieu que aquest té més calci. Ara bé, l'estratègia és l'estratègia de basar-se en ciència. Basar-se en un concepte mig científic, mig farmacèutic, que és això del calciforte. Alguns, els que sabeu més de farmàcia, sabeu que la paraula forte sempre els farmacèutics l'associen a dir que té més i tal. Bé, un exemple d'estratègia que segueix la casa de Danone aquí. Els senyors Bimbo sense additius, per exemple, fa servir aquest concepte, quizá lo contaste ayer, també, del Bimbo, bueno, pues lo voy a sacar otra vez. El senyor Ponset, amb totes les penques, esborra
els additius aquests. Mai un additiu alimentari ha sigut una aigua de color blau, no n'hi ha cap. Mai un additiu alimentari ha sigut una aigua de color vermell. Els únics additius que tenen color són els colorants i encara alguns d'ells no tenen els colors que després donen el d'allò. Llavors dono un cop de puny sobre la taula i tot natural. La casa Bimbo, se li en fot que els pans tinguin additius o que no en tingui. Simplement el que detecta és un nicho de mercat i el ven. Si mireu els pans Bimbo que fa la casa Bimbo, veureu que té pans de tota mena i amb tota mena d'additius. Aquí aquest que es llegeix millor, per exemple, aquí teniu conservador E200 i E282, aquí té emulgentes E481 i tal i qual. És a dir, la casa Bimbo se li en fot. Les al·legacions i les denominacions que es poden fer dels productes estan regulades per agències europees. La EFSA, l'Agència Europea de Seguretat Alimentària, diu què és el que es pot dir i què és el que no es pot dir. No mireu aquest anunci encara. Us volia posar un exemple, que no tinc la foto, de l'Actimel. El concepte important aquí és el concepte de claim. Claim vol dir al·legació. La casa Danone deia: l'Actimel ajuda el seu sistema immunitari. Això va valdre durant un temps, però l'Agència Europea de Seguretat Alimentària va fer proves i va detectar que al sistema immunitari l'Actimel no li feia res. Llavors li va dir, ha de treure aquesta al·legació publicitària dels seus anuncis. El sistema aquest funciona. I la casa Danone va començar a maquinar com podia fer-ho per no treure aquest anunci de les seves... dels seus, o sigui, de treure aquest claim dels seus anuncis. I va trobar la solució, que és afegir en els seus iogurts vitamina B. Una de les vitamines B sí que ajuda el sistema immunitari. Amb la qual cosa, els Actimels d'ara, a diferència dels Actimels de fa alguns anys, tenen també vitamina B. Amb la qual cosa, Actimel pot seguir posant que ajuda el seu sistema immunitari. Però no per l'Actimel, sinó per la vitamina B. Amb la qual cosa, si tu et menges un plàtan que també té vitamina B, també t'ajuda el teu sistema immunitari, però Actimel el que vol és poder posar ajuda al teu sistema immunitari. Científicament és correcte, però és una trampa, diguem-ne, legal. No t'enganyen, simplement van al límit del que són al·legacions publicitàries. Això passa amb aquest exemple i amb altres. En altres països som una mica més laxos. Aquí teniu unes gambes veganes, per exemple americanes, en les quals no hi ha gamba. Simplement es diuen gambes veganes perquè tenen la forma. Aquí no es deixen dir angules, si són aquella pasta de surimi. Aquí s'ha de posar gules, però a Amèrica poden posar gambes, amb tota l'alegria. Bé, un altre exemple és... això és interessant. A Amèrica hi ha més llibertat. A Amèrica poden mentir més que aquí, en la publicitat. El que passa és que si menteixen i l'autoritat alimentària et detecta alguna cosa que està en el límit del que es pot dir, els hi fan posar un cartell. Per exemple, aquí els hi fan posar en la llet aquesta, ells diuen a la part de dalt a la dreta, aquella etiqueta groga, diu: no utilitzem les hormones del creixement artificials. I llavors a baix diu una cosa que els obliguen a posar la Futendrucks, que és: no s'ha trobat diferència entre la llet de vaques tractades amb la hormona del creixement i les no tractades amb l'hormona del creixement. És a dir, per una banda la publicitat diu el que vol, però després els de l'agència americana els hi fan posar aquest petit cartellet. Un altre exemple de penques, al meu entendre, de molta jeta, que és que diu: no GMO, GMO són els organismes modificats genèticament, transgènics. Llavors aquí diu que aquest producte, la Douala, no utilitza ingredients que s'hagin produït utilitzant biotecnologia, és a dir, ingredients transgènics, si hi ha varietats no transgèniques. Això és el que està dient. Venint a dir, podem utilitzar-los, però només els utilitzem si ens fa falta. Bueno, naturalment. I ja, perquè veieu tot això de la publicitat, amb això acabo, és un exemple de com els fabricants intenten anar a cada un dels segments de mercat basant-se en arguments. Alguns són científics, els altres són d'un altre tipus. Veieu aquests romàntics que són uns zumos de fruta, que
posen rotllo legal, ingredientes, com fer nostres zumitos en casa. Llavors van posant 10 fresas trituradas con delicadeza, medio plátano firmemente triturado, una naranja exprimida con amor, bla bla bla. És a dir, estan complint la llei. Estan complint la llei. Estan dient la veritat, estan dient com han fet i quin contingut té aquests productes. Però estan dient, tu, que et preocupes de les etiquetes i tot allò, jejeje, superem això, sabem de quin rotllo ets, bla bla bla, i posa això. Segons quin sigui el públic al qual es dirigeix una cosa, segons quin la publicitat utilitza un dels altres. La publicitat actualment, en molts casos en els aliments i en els cosmètics, utilitza arguments científics. Quan li convé? Quan li convé dir Bimbo sense additius, utilitza els arguments de la naturalesa. Quan li convé el rotllo legal aquest, doncs l'utilitza d'aquesta altra manera. Demà seguirem. Ah, no, perdó, Viagra natural, em deixava. Qui ha parlat de la Viagra abans? Sí. Aquí hi ha la Viagra natural, que també la paraula natural és una d'aquestes paraules, com ja s'ha dit moltes vegades, que estan en el límit del que és científic i no precisament ara. El que hi ha molt és l'utilització de paraules polisèmiques, paraules que en un context volen dir una cosa i en unes altres volen dir una altra. Ara sí, demà treballarem una miqueta més el tema de les paraules. Això no era una conferència. M'agradaria que parlàreu. Una cosa, intentaré provocar. Jo crec que en la llista que has posat abans, la teua, de pseudociències, ha faltat una. No, una en espècie. No, ja. Però ho dic per a tirar un... que són les classes de ciències en universitats i instituts, com a pseudociència. M'explicaré. Llibres de text i classes, determinat tipus de classes, no totes, però en abundància, fan passar per ciència una mena de religió. Vull dir, que donen les coses com a veritats. Amb un premi, l'aprovat, i un càstig, el suspens, si no tragues allò que t'han dit. Ho entengues o no. Això és anticiència. O és pseudociència. O és no sé què. Si jo agarro els alumnes i li dic que s'han d'aprendre de memòria, suposem, l'hidrogen, litio, sodi, potassi, rubidio, cesio i francio, aquell meu recita de memòria, i tu li preguntes, bueno, però i el rubidio, això què és? I no té ni idea, perquè tampoc li ho ha dit el professor, i probablement perquè el professor tampoc ho sap. Queixa és una altra. Quina diferència hi ha entre això i allò que a mi me donaven en classe de religió de les 7 categories angèliques? Principados, arcángeles y ángeles. Dominaciones, virtudes y potestades. Principados, arcángeles... Querubines, serafines y tronos, dominaciones, virtudes y potestades, principados, arcángeles y ángeles. Gracias. Son de la época, o sea, mayor, ¿eh? Como es noto, no, porque yo sí, que vosotros sois más jóvenes, pero vosotros son de aquellas, y yo me sabía eso, querubines, serafines, mira, y pasaba a la siguiente fase, y si no, al infierno del suspenso. Ara me diuen que en tal àtom hi ha tantes capes, subdividides en tantes subcapes, un S2, 2P6, dos dalt, veritat que sí? Això m'ho feien també de tragar, eh? Jo m'ho crec, ho dic igual o paregut, i aprove. I després tinc un títol que diu llicenciat en física, jo en el meu cas en químiques, o en el que siga. Jo no entenc res de res. Per sort, després tens, potser, si te dediques a la docència, alumnes que alcen la mà i diuen, Daniel, això que dius no té sentit, no sé el que estàs dient, i tu t'has d'esforçar per a veure si entens alguna cosa. O te dediques a la investigació i, potser, per aquest camí aprens, però realment el que em van donar a mi era religió en una classe que es deia ciències. I si agafo llibres de ciències, me tornen a dir coses que són veritats. I la veritat, això de les veritats. Amb el premi i el càstig forma part d'una altra història que jo crec que no té que veure en ciència.
Jo crec que això és pseudociència. Se volia dir de... Jo discrepe, però... Sí, sí, però no, si era per llançar... Jo discrepe perquè el que trobo és que l'han ensenyat malament la ciència. Clar. O sigui, han utilitzat el producte malament, és a dir, un producte que és pan bimbo, si el pan bimbo, com tu utilitzar-lo per a usar-lo per aquí, el que és l'altre costat, no funciona com ha de funcionar. Entens? O sigui, jo ahí discrepe, sí. Depèn del professor, però que si el model atòmic diu que és un... Bé, si el ve més gent, no, és que... Atòmic, és una mala praxis educativa, però deia dir de pseudociència... No. En el sentit... I a més, no me... O sigui, jo no reivindic això, perquè si no és que estem tirant-nos... És un altre debat, que és el tema educatiu, però el tema de la pseudociència, intentar enganyar, enriquir-se, utilitzant arguments científics per a vendre un altre producte, no? El que passa és que el que ho fa servir això, si no és bon professor, alguna cosa falla en el sistema educatiu que no ha entrat ahí, que no ha funcionat bé, però bueno. Sí, no, no, en el sentit... En el sentit que era provocat, utilitzar el nom de la ciència de Bades. No, no era ciència en vano. Si a mi me donaven ciència i el que m'estaven donant era un paquet religiós, estan utilitzant la ciència en va. En aquest sentit, diria jo. I que això no és anecdòtic des del meu punt de vista. És el més habitual. Ens estranya que una de les conseqüències siga que la gent abandona les ciències, a més a una velocitat extraordinària, perquè s'incrementa la quantitat de coses sense sentit que han d'aprendre. Pues jo penso que potser ahí està una de les causes, en què estan donant-nos una altra cosa. El professor que ensenya això, el llibre que ho planteja així i tal, estan fent un mal favor a les ciències. I les conseqüències, del meu punt de vista, són dramàtiques, eh? Perquè el que ens ve és que la gent, com que no entén, i a més refusarà i serà substituïda per altres explicacions metafísiques o no sé com. Jo que penso... Jo crec que tens tota la raó, lo de pseudociència jo crec que està clar que ho has dit pues, perquè volies provocar, que en això sí que li dona la raó a ell, però també veig que el que no pot ser, jo vaig deixar les ciències en quart, jo soc de lletres pures, però sí que és de veres que jo en la vida vaig anar a un laboratori ni en biologia, ni en física, ni en química, en els quatre curs de l'ESO, perquè el quart curs de l'ESO sí que el vaig fer sencer de ciències i no vaig veure absolutament res. I sí que és de veres que a mi no em motivava gens en absolut que em parlaren de teories que estaven dibuixades en un quadre i en 10.000 lletres, perquè jo no entenia la ciència aixina quan era més nano. Està clar que són teories, però si tu sols dones la teoria i no t'ensenyen la pràctica... Saps? Que simplement era corrupció. Sí que penso que en això tens molta raó, que l'única cosa que està fent és desprestigiar la ciència i motivant a nivell zero a qualsevol persona que estigui interessada en aquest camp. Jo penso que en aquest... No. Ara sí? No. No. Ara. No, jo penso que la provocació del Daniel és bàsicament perquè és el concepte de ciència. El presentar la ciència com una cosa estàtica, presentar-la com una cosa tancada, presentar-la com una cosa que ja no creix, presentar-la com una cosa que és així, per mi és l'error. Llavors presenta una ciència que no la presenta dinàmica i llavors aquest és l'error per mi. Llavors jo no n'hi diria pseudociència, d'acord amb la provocació, jo haig de dir també que jo no n'hi diria pseudociència, però en tot cas entenc el que vol dir. Jo penso que la ciència precisament, o sigui, tot el que jo explico ara no m'ho ha explicat ningú. Ho he vist els últims anys, que és el que diem sempre. Cada 5 anys s'ha de construir tot nou. Doncs bueno, tot el que podem saber ara es pot basar en el que hem estudiat, però només basar-se no és el que vam estudiar. I això és així. Això és així. Sí, Rafa, però no, simplemente ayer yo también comentaba un poco lo que creemos que lo que yo creo, y creo que muchos estamos de acuerdo, la enseñanza de las ciencias, ¿no? Yo creo que también ahí debemos aplicar el método científico a la enseñanza de las ciencias, es decir, que el estudiante vaya descubriendo. Uno hace unas prácticas y al final si hace los experimentos de Galileo sobre el plano inclinado, a lo mejor nunca se le va a olvidar
que existe una aceleración por la gravedad. O sea, esos detalles yo creo que hay que tenerlo en cuenta. Evidentemente, yo no puedo compartir la opinión de Daniel, pero sí que está muy bien dar ese toque de atención. Y ese toque de atención yo creo que tiene que venir precisamente del colectivo de los profesores, de los que dais clases a estos alumnos, ¿no? Yo me identifique com a professora de secundària i, òbviament, tocada per la provocació. I, en tot cas, m'agradaria matitzar que crec que estaves parlant de pseudoeducació i no de pseudociència. O sigui, que en els llibres de text hi continua havent escrites lleis, presentacions de conceptes de la cèl·lula, de qualsevol dels continguts que n'hi ha en secundària, d'una manera estàtica, no significa que haguem de confondre aquests continguts en pseudociència. És ciència i dependrà de l'activitat docent del professor que realment es pugui transmetre aquest esperit científic i de totes maneres, perquè vull ser optimista, jo estic molt contenta de la feina que fem en el meu centre, que estaves pensant en els estudis que a tu et van donar, perquè desgraciadament aquest tòpic es continua mantenint al llarg de les generacions i jo puc dir que l'ensenyament que a mi em van donar no és el que jo estic donant als meus alumnes i que almenys els que sí que coneixem com està la professió avui en dia no hauríem de recórrer a aquests tòpics encara que siga a soles per provocar. Per la meva experiència és al contrari, en secundària vaig tindre laboratoris on em van ajudar a experimentar, em van ensenyar la ciència i va assegurar arribar a la universitat i veure més teoria que mai. Les pràctiques per un puesto, la teoria per un altre, però són sempre coneixements tancats de això és aixina, prepara-t'ho per l'examen. En canvi, me'n recordo de tercer i quart de l'ESO, laboratoris de biologia i de química, que també demostraven més interès els professors per ensenyar en laboratori que potser en la teoria. Entonces, lo de l'educació no és només el sistema educatiu, que també ajuda el professor, ajuda el centre, ajuda com estiga plantejat tot. Segurament el seu centre estiga encaminat a fomentar l'espírit dels estudiants i en la universitat n'hi ha massa estudiants com per a fomentar un per un cada una de les seues inquietuds. Però això són classes massificades. Ara en el grau s'intentava buscar grups més executius que han aconseguit grups més grans i pitjor educació. Entonces, lo de la ciència com a pseudociència és més l'aptitud que té la gent cap a ella que a lo millor com s'està fomentant. Sí. Sóc el científic que controla i diu quan, qui i com, m'han dit que no se tarde molt. Jo trobo el debat interessant però una mica desviat. Jo únicament dic que és com si me digueren que la homeopatia se discutirà sobre si és pseudociència o no. Per a mi la homeopatia és pseudociència de totes totes. En el sistema educatiu hi haurà alguns que seran bons, regulars i dolents, però la ciència que ensenyem no és pseudociència, ni de conya. O sigui, i jo me considero un professor que m'involucre i m'agradaria ser mestre, més que professor. I te puc assegurar, Dani, i aquesta discussió amigable l'han tingut més d'una vegada, que jo no admet que se diga que ensenyem religió. Jo als meus alumnes ensenye la ciència com crec que s'ha d'ensenyar i els meus alumnes crec que aprenen possiblement més del que jo vaig aprendre, perquè jo me vaig equivocar aprenent, però els meus alumnes crec que aprenen. Igual m'enganye, eh? A lo millor potser estic equivocat, però ni de religió ni pseudociència. I és que a més considero que seria erroni utilitzar això i anar pregonant-lo, encara que estem parlant per a video streaming. És que pregonar això és pregonar una suposada debilitat que, clar, quan te vinga la gent que agafa això com a argument, estàs perdut. O sigui, això és com el govern actual, no negar ni una, donar la cara en tot i endavant en tot. Si anem reculant estem perduts. I això trobo que és un argument que és bonic, la paraula es provoca, però en absolut és defensable.
La tenia la filla, la meva filla. Sí, no puc dir que la meva filla. No, i estava abans ella. Però, perquè estava abans. Clar. Dani, contesta-li tu perquè jo anava a tornar a lo de les sessions de laboratori i això. Contesta'm. A mi no. Sí, jo crec que la provocació, o sigui, el que sí que no voldria és que fora una cosa recurrent. Què vol que acabem pronte? Perquè la ciència cansa també, són persones humanes i la gent vol anar-se i tal. Però m'agradaria que si el tema este de la provocació, que està bé, que la parli. Però jo penso que n'hi ha gent que no és que ensenya ciència, la gent que ensenya història, sí, que ensenya art, saber-se de memòria les obres de Botticelli, la gent que ensenya, doncs clar, que cal replantejar-se. Però això és un altre debat. Per tant, demane, per a tancar, si la gent de la taula no vol dir una altra cosa més, demane, però que no sigui la provocació. Que me conteu alguna situació que siga del tema que estem parlant de pseudociència, que hagueu conegut, que hagueu que siga de les que no hem parlat o de les que hem parlat, però que aporteu al tema de la n'hi ha dos per ahí. Jo volia enganxar en el que tu estaves dient, acabar una en aquest tipus de debats. Alceu les mans qui vulga parlar. 1, 2, 3. Xiques, parleu, que les xiques, les dones en la ciència. 4. Vinga, Dani, parla, jo prenc nota. Molt bé, no, res. Intentar ser breves. Sí. Molt bé. Provocar en grups com este és una doble provocació. Una, en si el que he dit, i dos, que dir-ho justament en aquest context és l'últim que pretendria transmetre, com que els que estem aquí fem això. Tinc claríssim que has dit tu, doncs sou probablement, en els casos que conec de segur, gent que fa bé les classes de ciències. Jo ho tinc claríssim. En alguns casos he sigut alumne, tot i major, de moltes dels que estan aquí, encantadíssim. Per tant, aquesta provocació no té sentit aquí. Té sentit per a parlar-ne, no com a alguna cosa d'acusació sobre alguna de les millors gent que hi ha com a ensenyant de ciències que esteu aquí. Això ho tinc claríssim. Dit això, quan jo m'ha tocat explicar i explicava la cèl·lula eucariota, jo soc químic, però soc professor de naturals, la cèl·lula eucariota, i durant anys i anys i dècades he estat contant una cosa que no existeix, perquè aquesta cèl·lula eucariota que ens posen en els llibres no existeix, i he estat suspenent a gent quan no reproduïen aquesta falsedat, aquesta pseudociència claríssima d'una cosa que no existeix i jo donava com a vàlida, i a més me la creia, com se la creuen els que han aprovat les carreres de biològiques i de més, i que te ho tornen a dir. I que te tornarà a dir que en la cèl·lula vegetal hi ha cloroplastos, i tu agarres una sequoia, mira que és un vegetal ben grandot, la tritures, claves la mà, agarres cèl·lules, deixes, les poses allí, mires, i no n'hi ha ni un, perquè la major part del component vegetal no és parènquima clorofílic. I tu fas que els alumnes es creguen, cregue'm, perquè tu manes, perquè jo mane, el que estic aquí. I si no diuen el mateix que jo dic, encara que no entenguen res, com jo no entenia res, suspenen, quina és la diferència? Això és ciència? La ciència, des del meu punt de vista, hauria de respondre a preguntes reals i no fictícies per a justificar el sou d'alguns que estem donant classes. Perquè la forma, la funció o el que sigui de la cèl·lula eucariota, per posar el cas que abans he esmentat, és una pregunta falsa. Això a ningú se li ocorre preguntar. A cap alumne. I jo estic donant-ho des de ben xicotet. I avaluant la gent amb això. I creiem-me-ho. I acabant una carrera i dient que això és cert. I resulta que no existeix. Si això no és pseudociència, baje Dios i lo vea. Prenc la paraula. Qui vol parlar del tema origen matriu del curs?
Yo quiero contestar a Dani. Y quiero contestar a Dani. El tema de Dani es un tema interesante. Yo no dije que qui vulga contestar-li vaya a contestar-li, he dit per saber una estadística. Qui vol contestar-li al tema de Dani, perquè igual s'organitza un curs l'any que ve, s'ho fem servir. Qui vol contestar al tema de Dani? Yo desde mi punto de vista de científico que no da clase. Yo creo que la ciencia precisamente es dinámica. Y si hay errores en la manera de enseñar, en la manera de en los libros, eso está el científico para corregirlo, pero eso no es pseudociencia. Eso hay que corregir los errores, igual que corregimos teorías. Hay errores en los libros de texto. En química, muchísimo, pero errores muy gordos. Y aquí tenemos una persona que ha hecho un trabajo fin de máster detectando, analizando y corrigiendo esos errores. Pero lo que tiene que hacer el científico es corregirlo. A mí me preocupan errores... Que dice, ¿qué burrada está diciendo este? Sobre todo cuando tratamos de números. Aquí hay profesores, hay físicos, hay químicos, pero no sé si hay algún matemático. Bueno, yo voy a contar una anécdota. Una noticia real. Telediario del mediodía o de la noche, creo que era el mediodía, del lunes de la semana pasada. La revista Forbes, que es esta que se dedica a clasificar a las cosas y a la gente por su riqueza, dice, publica la noticia... De los clubes deportivos más ricos del mundo, o que más valen. Y el primero de la lista es el Real Madrid. Y resulta que en el telediario, una persona que se supone que es licenciada en periodismo, por lo menos, dice, el Real Madrid vale 2 billones de euros. ¿En qué cabeza cabe que el Real Madrid valga 2 veces el PIB español? ¿En qué cabeza cabe? Bueno, pues eso es muy importante. Yo creo que tengo que recomendar los libros de John Allen Paulos, el hombre numérico, matemático en el periódico, etcétera, para que veamos esa burrada. No tenemos análisis crítico. Incluso cuando, o sea, yo el otro día, ese es el próximo programa también de Amor de Gigantes, un poco, que cuando uno trata con números, está haciendo ciencia, y no nos metamos en la estadística. Vamos a dejarlo ahí. Bueno, ¿quién quiere hablar del tema brevemente? Que levante la mano, que alce la mano, que volía una chica de ver que no había perdido René, como no has parlat. Volies parlar d'això, però sense del tema este. I tu volies parlar d'altre tema? No. O querías... Retornem al tema original. Està clar que hem contestat en els termes que penseu. El fallo no està en la ciència, pensem, sinó en qui aplica l'ensenyament d'aquesta ciència. Jo ho tinc molt clar. O sigui, jo no vull que me diguin que jo faig pseudoensenyament. O sigui, potser fas un ensenyament equivocat, com tot el món. Bé, jo volia comentar que abans havies dit... Aquí vas... En general, perquè és del tema de pseudociència i tot això, és sobre la cienciologia, val? I és que més que res no entenc el que és, perquè és que he buscat definicions, he preguntat i això, i el problema és perquè l'any passat jo i un amic ens apuntem a una colla de gent que fan actuacions escèniques i tot això, i che, coneixent a la gent, parlem en un... 25 anys, 27, té igual, i li pregunten, tal, tu a què et dediques, que treballes, i diu, jo ajudo la gent, fem reunions, gent que està necessitada i tot això, i nosaltres, bueno, no ens va, li vam preguntar si era psicòleg, o això, si feia teràpies grupals en el centre d'ajuda de Campello i tot això, i no, és una altra cosa, que fem quedades en gent que ens ajuda i això, i tots xerrant, pues, bueno, pues ahí ve. I el meu amic i jo, no sé, van dir, pues no saben lo que és. Ningú dels dos sabia això. I parlant amb el meu pare, ens va dir que li preguntaren si tenia algo que veure en la cienciologia. I efectivament, era per lo vist el fill d'un dels més importants de la cienciologia d'ací d'Espanya, de la Comunitat Valenciana, no sé quin rotllo, i ens vam donar compte de que està utilitzant aquesta associació per a captar gent. I de fet, en 4 mesos, de 10 que eren, va captar a 3. I un d'ells, molt amic meu, li pregunta, tal, tu per què vas ahir? I diu, res, perquè fan acampades, molt bé, ajuden, estàs tranquil... I tot això és el que comentàveu, de que utilitzen per a autoajuda i coses d'aixes. La cienciologia és un sistema de creencias y enseñanzas originalmente propuesto como una filosofía laica en el 52 por el norteamericano Ron Hubbard.
y posteriormente reorientado como una especie de filosofía religiosa aplicada. También se la considera como una organización pseudoespiritual con objetivo económico. Podía ser Nova Acrópolis. Sí, no, no me es apuntarse, creo que ya le iban cisarse en euros o algo al así. Al final vas enganchante. Sí. Que ofrece cursos de mejoramiento personal y autoayuda siempre. Totemont es engancha aquí, engancha. Que ofrece cursos de mejoramiento personal y autoayuda a precios generalmente altos. La cienciología postula que solo los upstat, con estatus alto, personas exitosas, pueden recibir el procesamiento necesario. Esto es una cosa de secta, desde mi punto de vista. En algunos yogs están admesos, porque si son una iglesia, no paguen, no tributen, igual que la iglesia católica, o tributen de otra manera, en otros yogs están perseguidos. Lo que pasa es que la gente de la cienciología es muy batalladora. O sea, presenta pleiteja per tot. Pleito, pleito, pleito. Y al final, como es un equipo que va pleitejant, y al final cansen, guanyen o perden, pero cuando perden no pregonen. Pero tienen cosas, yo es que no he entrado en el tema, porque cuando vais a ver en la fila del libre, que ni había personas voluntarias, venga señor, siéntase, que le vamos a hacer un test a ver cómo se encuentra su estado, tal, y te dan a agarrar dos cosas de un circuito eléctrico, y eso te marca una flecha que puede ser una diferencia potencial, el organismo humano conduce el corriente eléctrico, ¿verdad? Y a partir de ahí digo, no, usted tiene problemas de salud, que posiblemente tenga... Cuando ya comienzan a hablar de temas de salud, de temas científicos, bueno, una de las cosas que digo es que va a venir un marciano, yo es que no me llegué el libro, no tengo ganas de llegírmelo, porque no tengo ganas de donar el dinero, ni de perder el meu temps, que es un dinero. El marciano que va a venir se llama, el marciano, Xenu, una cosa así, claro, eso me suena a Xanadú, una cosa así de broma, pero es que eso creo, bueno. Y ni a una iglesia de cienciología en Madrid, y ese marciano va a transportar ánimes a la Tierra, que esos animes, no sé si van a morir, si van a incorporar nuestros animes. A un volcán. El tema es que, claro, lo tiró de un volcán y el alma de todos ellos se incorpora a nosotros. Se incorpora a nosotros y eso es lo que nos está provocando todos los males. Claro. ¿No? Y encima, la clave de todo eso es que el autor de esta cienciología era un autor de ciencia ficción. Claro. Exactamente. No, y este autor, una de las cosas de las frases que va a decir este autor es que ha trovado la forma de hacerse riquísimo. Escribir libros sobre mejora autoespiritual interna, y eso, pues, de todas las sectes o intentos de sectes o presupuestamente sectes que podrían haber o agrupaciones, alguna funciona y otras no. Pues está a continuar funcionando. No sé en qué categoría está, tampoco no me importa, pero sí que convierte la gente como tú, se sabe que a ver si informe, pues, al final ni a dinés, porque es cotizar para ayudar al colectivo. Digo que, por ejemplo, el que no pueda cotizar, le donen cursos gratuitos para hablar, pero ha de firmar un papel de colaborar. Y si se dice, ha de retornar beneficios del curso, no sé si conocen. Al final, todas esas cosas que no sé, en algunos casos están declaradas como secta en España, no sé. Sí, la palabra secta tiene un valor muy diferente según el país. Yo vaig amb freqüència a Estats Units per raons familiars i he vist diverses vegades el temple central de la secta de la Dianética, que està a Los Angeles. No es pot visitar, és una gran propietat que està a Los Angeles, en un dels carrers aquells, i així. Però allà el concepte secta no és un concepte pejoratiu, allà és un concepte secta, allà hi ha moltes sectes. Totes elles són iguals des del punt de vista legal, una persona es troba, funda una secta i ja està. I que demani diners és el més normal, ja es forma part d'això, allà es demana diners per tota mena de coses, es paguen pocs impostos, però en canvi hi ha molta tradició de finançar fundacions, finançar religions, finançar sectes, finançar predicadors, finançar tota mena de coses. Per tant, allà la secta aquesta és una més a dintre de les moltes que hi ha. Una de les que té més èxit perquè precisament agafen això d'actors de cinema i així. No? I així. A Espanya, concretament, depèn de la comunitat autònoma, amb unes l'accepten com a associació i unes altres no l'accepten com a associació, sinó que la consideren secta destructiva, que es diu. Destructiva vol dir que la persona que hi entra difícilment se'n pot sortir pels seus propis mitjans.
En canvi, una secta normal, doncs, en principi, tal. Llavors, precisament aquest és l'argument que utilitzen doncs, determinades altres grups religiosos de naturalesa semisectària o pseudosectària per dir que no són una secta perquè la gent se'n pot anar. Cosa que de vegades és veritat i de vegades no, perquè anar-se'n o no anar-se'n no és només voler-se'n anar, sinó mentalment ser capaç d'anar-se'n. En resum, hi ha països d'Europa que està prohibida, hi ha països d'Europa que està tolerada com a associació, com a Espanya, i dintre d'això doncs, hi ha casos en els quals està més tolerada que en altres casos. Aquí està més tolerada que, per exemple, a Catalunya. Desconec l'intríngulis legal, però és diferent. Una cosa... Bueno, me callo jo. Jo volia comentar que fa uns mesos em vaig enterar que els astròlegs havien adonat que els seus càlculs d'horòscops estaven malament i que els que abans érem Géminis, per exemple, ara érem pues, Tauro, Sagitario, què sé jo. I que per tant les nostres característiques que sempre havien cregut ara eren unes altres distintes. I bé, em va semblar prou curiós que te diuen tota la vida eres pues, molt amable, però ara l'hem canviat perquè uns càlculs estaven mal i ara eres molt irascible. Ofiurus. Sobre esto, realmente hay 14, pero como los antiguos griegos y demás, el 14 no era una figura perfecta, sino el 12, pues al final acabó adaptándose al 12 para que hubieran 12 signos, aunque los planetas visitaran las 14 constelaciones, y 13 días una y después otra mediodía, no me acuerdo el nombre, pero... A veure, jo volia fer-vos una pregunta que pot sonar a parvulari, però ja que estem, que de tots els rumors que es xerren sobre els espectres i els fantasmes, no? Que sempre, o típica frase de les abueles que diu que ahí s'ha quedat el patiment. No? Vull dir, estem parlant abans d'un lloc on ha pogut haver un patiment molt gran o sons... que jo no conec gens de ciències, perdoneu, però el so que és l'energia i l'energia no se'n va i si hi ha una concentració molt gran, no pot ser que això en el temps perdure, com les psicofonies o cacofonies o coses similars? Posaré un exemple, no d'això, per passar al final això. Tu tens un microones, un forn de microones. Si tu agafes un forn de microones i li poses allà dintre un pollastre, l'escalfes. És que les microones han quedat en el pollastre? M'explico? Depèn de tu què t'imaginis que són les microones, t'imaginaràs que s'ha quedat alguna cosa dintre del pollastre i que, per tant, quan tu et menges el pollastre, t'estàs menjant aquestes microones, que pots témer que siguin radioactives i, per tant, vigila amb el que menges del microones. Això depèn del model que tu tinguis de les coses. Un físic et dirà que les microones és una radiació electromagnètica com és la llum, com és la radiació de radar i tot, i que quan tu t'il·lumina el sol, no et quedes fotons aquí. Una altra cosa és que els fotons aquests que reps del sol et transformin i et posin moreno. Això és una altra qüestió, però el que és la llum no et queda. Les microones és el mateix, no es queden en el pollastre. Llavors, depèn de tu que t'imaginis que és el patiment, els sons aquests, t'imaginaràs que queden o no. Si tu saps que el so és una vibració de l'aire, el so últim que hagi pogut quedar, màxim que haurà sigut fer moure la cortina. Però el so com a tal no existeix. El que existeix, no existeix, existeix en quant que en parlem, però no existeix en quant a realitat física. La realitat física són vibracions. O sigui, la paraula so la traduïm per vibracions mecàniques. Llavors aquestes vibracions mecàniques s'acaben amb una certa rapidesa, perquè al final ja no d'allò. Per tant, el so no queda. Llavors el patiment aquest, per tant, el so que hagi pogut quedar, a lo millor s'ha transformat en una mica de vibració de la cortina quan van cridar, però ja prou. L'altre, el patiment, depèn de què t'imaginis que és el patiment, pots imaginar-te que es queda o no es queda. Si el patiment te l'imagines com una cosa material que es desprèn quan una persona pateix i que queda impregnant les parets, doncs sí, llavors pots imaginar-te això.
Ara, per saber si això és així o no, hauries de dir patiment es mesura mitjançant un patimòmetre. I aquest patimòmetre és un aparell que el col·loques a la, al costat de la persona que pateix i una agulla que marca i dos que pateixen un més que l'altre, marca més l'agulla. Com que tot això no existeix per ara, no pots diguem, ni vàlidament científicament dir que hi ha res de tot això. Dicho lo qual, no estàs demostrant que no sigui, estàs demostrant que diem que no en el model científic. Una de les coses importants és que no se nega que pugui haver altres coses, però qui diga que hi ha altres coses, que proposi situacions verificables. Clar, el que proposa altres coses diu, no, és que en la gent que n'hi ha així no n'hi ha bon ambient, no esteu preparats, no és que ara no funciona, o el que jo dic no és demostrable, però sí que està ahí, però no podem demostrar, està ahí, no. Poden haver coses, tal? Si no la ciència hauríem acabat, si la ciència fora el que n'hi ha ara, exclusivament el que n'hi ha ara, pleguem. Clar que n'hi ha, afortunadament, per a tota la gent que està estudiant, n'hi ha llarga vida per a la ciència i per a totes les matèries que la ment humana és capaç de racionalitzar. Ara, el problema és quan n'hi ha interessos, podem dir bastards, econòmics, en enganyar la gent. I al final és tot s'acaba d'això, enganyar, fent feliç una persona, i dir, no, és que jo estic fent feliç a esta abueleta els últims dies de la seva vida, però que al final me donarà la seva herència. De totes formes, aunque creamos que muchas veces la ciencia no puede explicar ciertas cosas, como los espíritus, hay veces que se puede explicar como una caja negra, ¿no? Tú lo tienes una caja negra, tú no sabes lo que pasa, no puedes detectar esa energía porque se supone que es mística y la física y los conocimientos científicos no podemos, pero podemos tratarlo como diciendo, bueno, no sabemos qué ocurre aquí, pero vamos a ver si algo que hay alrededor está afectando. Y, por ejemplo, cuando tú dices, cuando hay algún patimento grande y muere mucha gente, no sé cuántos, pues se ha hecho experimentos donde a lo mejor no ha pasado nunca nada, le llevan a un tío de este, les cuentan que ha pasado ahí un gran desastre de una persona que fue asesinada con un cuchillo y el tío te empieza a ver a esa persona con un cuchillo y te lo está contando y se pone en su papel y dice, te voy a matar. Y se hacen ese tipo de experimentos, incluso en sitios donde ha habido guerras, masacres brutales, se pone a un tío y dice que ahí no, él no nota nada porque no ha pasado nada, ¿entiendes? O cosas como la psicofonía. La psicofonía es un dato, se han hecho experimentos en generar ruidos aleatorios, así, grabados, y se le ha dicho a varias personas diferentes cosas. No, aquí pasó, pues es un asesinato de un niño, no sé cuántos. Y la gente escuchaba en esas psicofonías la voz clara de una voz de un niño que estaba ahí. Y a otros le decían, pues no había pasado nada y no se ponían de acuerdo lo que uno decía, lo otro, pero sin embargo, si tú les habías dicho, porque lo hacían por parejas, que ahí había pasado algo con un niño, los dos se ponían de acuerdo en su declaración y escuchaban a un niño, sin embargo, otros no escuchaban nada. Y el sonido al final era aleatorio, porque nosotros intentamos psicológicamente encontrar patrones siempre, es algo instintivo, por eso vemos figuras en las nubes y por eso reconocemos sonidos que son aleatorios, pero que nuestro cerebro intenta encajarlos con algo porque necesitamos encontrar explicación a todo. Y ahí está muchas de las explicaciones y muchas de las pruebas científicas que se hacen en ese tipo de cosas, porque hay científicos que también se dedican a estudiar estas cosas de forma crítica y al final casi siempre o no se encuentra una evidencia clara o está muy condicionada a la subjetividad de las personas, y al final parece que la evidencia va por ahí, porque las personas son subjetivas. La mente humana es muy influenciable, la neurociencia se dedica a eso, el efecto placebo, el efecto de sugestión o autosugestión, o es que es tan rico. De todas maneras, a ver, sí. No, que cabe decir la frase de que la mente es influenciable. Lo que ocurre es que nosotros no conocemos suficientemente la mente, lo hablamos también ayer, ¿no? O sea, el cerebro es algo tan complejo que a ver si podríamos alguna vez saber. Lo que tú has dicho es que ver una cara en las nubes, o en la luna, o en Marte, los famosos canales estos del primero que observó la luna y tal, Marte, perdón, y dijo, ahí hay seres inteligentes porque han hecho tal. Bueno, a ver, es que la manera de actuar el cerebro es esa,
es la de, vamos, lo que se sabe de eso es, tú encuentras una cosa, intentas hacer semejanzas, similitudes con algo que ya conoces y al final sacas un patrón, un modelo, como has explicado tú, pero el tema no es que eso esté más allá, efectivamente, como tú antes has comentado, que pueda haber otras cosas, pero el tema es que mientras no sea comprobable, ¿qué más nos da? Que haya una cuarta, bueno, una cuarta ya la hay, una quinta, una sexta, una séptima dimensión, ¿qué más nos da si no podemos experimentar con ella? A lo mejor alguna vez podemos cruzar entre universos y podemos estar en más de una dimensión a la vez o cosas de esas, ¿no? Entonces, en ese momento, la ciencia lo estudiará y lo comprobará. Con el cerebro humano yo creo que pasa lo mismo. Conocemos muy pequeño efecto placebo. El efecto placebo existe, está probado, es un hecho científico. Pero porque no conocemos casi nada del cerebro humano, pero es que casi tampoco conocemos nada del sistema inmune del ser humano, que es al que nos interesa. Y aún conocemos menos de la combinación de esos dos sistemas, el sistema neuronal y el sistema inmune. Y ahí, claro, se abre un mundo de cientos de años de investigación, pero al final la ciencia descifrará esos misterios. Puestos a hablar, hablemos del efecto placebo y del efecto nocebo, que también existe y que es el simétrico. Placebo es curarte pensando que te curas y nocebo es dañarte pensando que te daña una cosa que no. Los hipocondriacos, ahí tenemos al enfermo imaginario, sería un ejemplo. No, pero más relacionado con alguna cosa que te tomas. Sí, claro. La gente que piensa, uy, he tocado, uy, Dios mío, ya mi mano, un cáncer de piel. Ser ciertos indicadores de que no te manda la, de que no te manda la señal. Pero son cosas menores. O sea, cuando hay una enfermedad de verdad, tipo cáncer, el caso de Steve Jobs y eso, no hay. Bueno, antes yo había apuntado aquí, ahora que has dicho esto de enfermedad, antes tú has dicho que la homeopatía es inocua y tal. No, yo creo que la homeopatía no es inocua, porque la homeopatía puede, bueno, claro, suprimir, sustituir a un... Ahora es que ahora al mencionar esto, y sobre todo es de yo, aunque no fuera el caso de homeopático, pero si tú evitas, por culpa de un tratamiento homeopático, que es agua con un poquitín de azúcar, que no te va a hacer mal, pero eso te impide tomar tu cisplatino, pues claramente... La sensibilidad química múltiple, que es un síntoma psicosomático, porque la gente cree que hay una cosa... Discrepo. O sea, yo como químico no creo que no voy a defender a la gente que habla de la sensibilidad química múltiple, cuando además ellos, si tienen algún alivio en su condición de vida, es gracias a productos químicos, por ejemplo, lavarlo todo con carbonato, con bicarbonato, o sea, una sustancia química. El tema de la sensibilidad química múltiple es un problema de una enfermedad autoinmune. Y aquí vuelvo a repetir que del sistema inmune casi no conocemos nada. Entonces, todas esas enfermedades, tú mencionabas también antes, Claudio, cuando el radio tal curaba la artritis, el agua de calda de maravilla, es que son ese tipo de enfermedades que no conocemos, porque además es que son unas enfermedades que a lo mejor cada individuo se manifiesta de una manera. Pero es que, sí, hay personas que tienen mucha sensibilidad a muchos productos químicos, pero también hay otras personas que tienen una... enfermedad psicológica, de eso que le dices, esto es todo natural y es falso. También existe, claro. Claro, entonces esa pero la gente que realmente lo sufre mal por la sensibilidad química múltiple, a mí no me gusta usar la palabra química ahí, o sea, digamos que es una enfermedad autoinmune, muy bestial y muy difícil de tratar, porque no se conoce casi nada de ello. Me agradaría posar una... Claudi, Daniel y tanque yo. Bueno, alguno, daré la palabra. Pero sí, pero si hasta mañana a las 9 tenemos tiempo, ¿no? Ya le van a la palabra de ahí. Ahora, haría preguntar, pues, que igual que le ha pasado a ella, ha tenido alguna experiencia que no es que no pues haya fet dubtar, sinó pues haya deixat sense resposta. Volia dir una experiència que no m'ha passat a mi i que no és exactament similar a lo que li ha passat amb ell, però és també per il·lustrativa de com les ments són molt estranyes. Un grup de persones cultes accepten amb inici de Parkinson, totes sapiguent lo que fan, accepten formar part d'una investigació en la qual volen investigar un nou fàrmac pels
pacients que comencen a notar algun símptoma de malaltia de Parkinson. Els divideixen en dos grups, doble ciego, perfecte, no sé si eren 400, 200 d'una manera, 200 de l'altra, el metge no sabia quines pastilles donava quins i tal i qual, i havien d'anar periòdicament, cada setmana, omplint un qüestionari, clarament, de si anava millor, si anava pitjor, sabien que unes pastilles eren placebo i les altres eren d'allò, però no sabien, evidentment, cada un si era placebo o no era placebo. Això durava durant un any, s'acaba l'any, i llavors els investigadors diuen, bueno, senyors, ja s'ha acabat, ara ja hem fet l'experimentació, ara ja traurem les nostres conclusions, per tant, l'experiment s'ha acabat. I unànimament, individualment, cadascun va dir, ja s'ha acabat, ja no ens donareu més pastilles? És a dir, no sabien si era placebo, no sabien si els anava millor, no sabien res, però estaven convençuts que els estaven tractant, perquè tots ells sabien que tenien un inici de Parkinson, i per tant, tant si era placebo com si no ho era, volien seguir les pastilles, tant si anaven bé, al final, com si no hi anaven, i cap d'ells sabia si estaven amb placebo o sense. Només és per veure que són molt complicats. Habéis firmado todos, ¿no? Y gracias por la asistencia.